Us donem la benvinguda en aquesta sessió de classificació empresarial. Jo em dic Carles Mallent, sóc el coordinador de classificació empresarial de la Junta Consultiva de Contractació Pública. Està també la meva companya Gemma Moli, que farà, diguem, la segona part, ens dividirà aquesta sessió en dues parts. La idea una mica és que en aquesta sessió, doncs, que refrescar tot el tema de la classificació empresarial, arribar a tenir algun coneixement en què consisteix i, sobretot, quina classificació s'ha de demanar als licitadors i una mica com funciona tot aquest tema. Molts ja esteu, bueno, ja sou coneixedors d'aquest sistema d'acreditació de solvència i, si us sembla, comencem una mica a donar-vos algunes pautes. Si hem dividit la sessió en dues parts, la primera la donaré jo, que serà una mica contextualitzar tot el sistema de classificació empresarial, la normativa i com funciona. Després la meva companya Gemma Moli anirà més concretament a el que és l'exigència de classificació, el grup, subgrup, categoria, etc. Farem una pausa a meitat i al final deixarem les preguntes per al final, o sigui, al final, perquè potser igual se responen per si soles a la segona part de la sessió, però bueno, vosaltres podeu emprar aquí, hi ha l'opció aquesta de Q&A, que és Questions and Answers, podeu anar escrivint aquí les preguntes que considereu i al final de la sessió ja donarem les respostes que sapiguem, evidentment. I si us comencem, comparteixo pantalla, a veure si... Bé, suposo que es veu. Molt bé. Bueno, 5 cèntims sobre la classificació empresarial. Aquí tenim la normativa que enmarca tot el sistema aquest de classificació empresarial. Com a antecedents, comentar-vos que això és un sistema que es va inventar al Ministeri, els ingenieros del Ministeri cap als anys 60, i poca cosa ha variat. Vull dir, que és un sistema d'acreditació de solvència mitjançant unes taules, o sigui, ja sabeu com funciona, i al llarg de... Bueno, ens ha mantingut. Bàsicament, els tres fonamentals són els mateixos que l'any 68, que una ordre ministerial que es va publicar, i sí que ha canviat el que és l'exigència de classificació, els llindars de les categories, els llindars d'exigència, etc. Però, bàsicament, és el mateix. Actualment està marcat dintre de lo que és la llei de contractes, el reglament de la llei de contractes i el Reial Decret 817-2009 que desenvolupa certs aspectes dels expedients de classificació empresarial i sobretot el que seria el manteniment, la justificació del manteniment de la solvència econòmica i financera pel que fa a la classificació empresarial. Recordar en què s'expressa la classificació, ja des del començament. La classificació s'expressa en tres elements, una que és el grup, que és una lletra, el subgrup, que és un número, i la categoria, que també és un altre número actualment. El grup fa referència a la classificació general d'activitats. El subgrup fa referència a una subdivisió d'una activitat dintre del grup aquest i la categoria és el llindar econòmic, el límit econòmic màxim al qual pot licitar l'empresa. Això és molt important. Després incidirem més en aquest tema, sobre la meva companya, la Gemma, ja concretarà més, però d'entrada, o sigui, és bàsic saber el grup que es demana a la licitació i per veure després quin subgrup se demanarà. Perquè, per exemple, ens trobem moltes vegades que en licitacions, us dic com a exemple, pavimentació, bueno, d'execució de voreres, pavimentació de carrers peatonals, etc., ens trobem que es demanen classificacions, per exemple, doncs el del grup C i el subgrup 6, que fa referència a pavimentos, solados i aligatades. Quan veuen paviments, demanen això. Clar, si demaneu això per fer una vorera, esteu demanant que us vinguin instal·ladors de parquet, de terrazzo i de marbre. Caricaturitzant una mica. Per què? Perquè el grup C fa referència a edificació. O sigui, el subgrup 6 de pavimentació està dintre del grup C i fa referència a l'edificació. Què hem de demanar? La solució de la segona part us la donarà la Gemma Moli. Quin subgrup podeu demanar en aquests casos, així com altres. Així us manteniu una mica dintre de la sessió. Continuem. La classificació empresarial en contractes d'obres. En contractes d'obres és l'únic cas en què és exigible i indispensable la classificació empresarial en aquelles licitacions que el valor estimat del contracte en contractes d'obres sigui major o igual a 500.000 euros.
és en aquest cas únic en què es pot exigir la classificació. Si l'import del contracte d'obres, l'import del valor estimat del contracte és inferior a 500.000 euros, no és exigible la classificació, és només un mitjà alternatiu d'acreditació de solvència. Vosaltres demaneu els mitjans de solvència d'acord amb els articles 86, etc. I també als plecs podeu posar, si es té aquesta classificació amb aquest subgrup, amb aquesta categoria, doncs no fa falta que ens aportin tota la resta de documentació. Això en el cas de contractes d'obres. En el cas de contractes de serveis, la classificació ara amb la nova llei de contractes és simplement un mitjà alternatiu d'acreditació de solvència. No és exigible. No es pot exigir classificació en cap licitació de contractes de servei. El tema que de l'exigència és important, perquè si vosaltres exigiu classificació en un contracte de serveis o en un contracte d'obres que no arriba als 500.000 euros de valor estimat de contracte i no és exigible, el procediment pot ser nul. O sigui, perquè esteu restringint la concurrència i això pot tenir conseqüències. Pot haver un recurs, evidentment, després pot tindrà el seu termini de resolució del recurs, però o sigui, realment o sigui, és un procediment nul. O sigui, vigilar molt en el tema aquest de restringir la concurrència perquè els tribunals en això són bastant seriosos, aquest tema. També comentar que, cal ser mig alternatiu de d'acreditació de solvència, el que sí que es pot posar, i s'ha de posar als plecs, és el subgrup i categoria en cas de serveis que us podria, que vosaltres considereu que és el que és adient per acreditar la solvència aquesta. Sempre heu de mirar, en el cas de serveis, l'annex 2 del reglament, perquè fa la referència als codis TPB que entren a cada subgrup. És a dir, vosaltres, un contracte de serveis, li doneu la categorització amb un codi CPB i aneu a l'annex 2 del reglament i si aquest codi CPB correspon a un dels subgrups de classificació, doncs podeu dir, si a part dels mitjans normals d'acreditació de solvència, si l'empresa està classificada en aquest subgrup i en aquesta categoria, doncs no fa falta que aportin la resta de documentació. Sempre que els CPBs coincideixin. Si no hi ha cap CPB a l'annex 2 que coincideixi amb l'objecte de la vostra licitació, del contracte, doncs no podeu posar res. Vull dir, no. O sigui, això en obres no ho tenim així, no tenim aquesta catalogació perquè és genèric, fa referència a grups i subgrups sense concretar quins tipus de CPBs o quin tipus d'obres entren a cada subgrup, però en el servei sí que ho tenim bastant tabulat totalment a l'annex 2 del reglament. Exempció de l'exigència de classificació. Bé, aquí tenim el tema típic, això del sistema de classificació, us ho he dit abans, que es va començar l'any 68 pràcticament, i realment és una singularitat espanyola com tantes altres dintre de la Unió Europea. Què vol dir això? Que hi ha països que la major part de països no tenen un sistema com el que tenim aquí. En Bèlgica sí que en tenia un semblant, però ara no estic segur si el mantenen. O sigui que què ha significat això? Que ha significat que qualsevol empresa de la Unió Europea o que signatari de l'acord aquest sobre l'espai econòmic europeu que vulgui licitar aquí a Espanya, a Catalunya, i s'exigeix la classificació perquè és un contracte d'obres amb valor estimat de contracte igual o superior a 500.000 euros, en aquesta empresa no li podeu exigir la classificació. Li haureu d'exigir els requisits de solvència pertinents, però no li podeu exigir la classificació. Si és un país que no és signatari de l'acord de l'espai econòmic europeu, que em sembla que l'acord aquest sobre espai econòmic europeu serien els països membres de la Unió Europea, i em sembla que és Islàndia, Liechtenstein i Noruega, em sembla que són aquests tres, que no són de la Unió Europea, però són signataris d'aquest acord. Si us ve una empresa de Liechtenstein, no li podreu exigir classificació, i si us ve una empresa d'Andorra, sí que li haureu d'exigir classificació. O sigui, li haureu de dir, l'haureu d'excloure, si no aporta la classificació. O sigui, no serveix demanar altres requisits de solvència. O sigui, que s'haurà de classificar. Igual que si és una empresa americana o del Senegal, aleshores heu de dir, vagi vostè a la Junta Consultiva, que allí la classificaran. El problema serà nostre, veure què és el que li demanem per classificar-la, però ja és cosa nostra, això. Bé, això és el tema aquest de l'exempció
de la classificació en procediments que és exigible per a empresaris que no són d'aquí, de l'estat espanyol. També hi ha un altre supòsit, això ho heu de tenir present, que quan en un procediment d'adjudicació que s'exigeix la classificació no hagi concorregut cap empresa classificada, es pot excloure el compliment d'aquest requisit de classificació en el següent procediment que es convoqui per adjudicar el mateix contracte. Si heu muntat tota una licitació d'un contracte d'obres i no s'ha presentat pel que sigui cap empresa classificada, aleshores, el mateix contracte, no val ara, o sigui, modificar contracte, ara faig uns canvi els lots, no, bueno, vaig fent algunes modificacions, no, el mateix contracte, amb una, per dir-ho d'alguna manera, una segona volta, ja es pot eximir aquesta exigència de classificació. Això ho diu la llei de contractes. L'eficàcia dels acords de classificació. Bé, actualment, bueno, els acords relatius a la classificació d'empreses que adopten totes les comissions de classificació de l'Estat, tant sigui de la Junta Consultiva de l'Estat com de les comunitats autònomes que tenen competència en classificació, són vàlids per a tots els òrgans de contractació d'arreu de l'Estat. Això és una novetat que s'ha incorporat ara amb la llei de pressupostos d'enguany, que ja va entrar en vigor i que ja està, bueno, el text consolidat de la llei de contractes ja s'ha incorporat. És a dir, o sigui, la nostra classificació, la classificació que otorga la Junta Consultiva de Contractació Pública de la Generalitat, és vàlida ja no tan sols per aquí a Catalunya, per als òrgans de contractació de la Generalitat, de l'administració local, sinó que també per als òrgans de l'Estat que operen a Catalunya i també per als altres comunitats autònomes i per l'Estat. És a dir, amb la nostra classificació es pot anar a València, es pot anar a Balears, es pot anar a Madrid, es pot anar a qualsevol lloc, que és vàlida. Igual que seria vàlida la que otorga la Comunitat Valenciana, i evidentment la que otorga l'Estat, això sempre ha estat així, per llei sempre ha estat així, però qualsevol comunitat autònoma que té competències en classificació, que tampoc són tantes, bàsicament és Catalunya, nosaltres, País Basc, València, Múrcia, Canàries i Balears, o sigui, pues qualsevol certificat de classificació emès per alguna junta consultiva d'alguna comunitat autònoma és vàlid per a qualsevol òrgan de contractació. Això gràcies a una sentència del Tribunal Constitucional del 18 de març del 2021, que va ser un recurs que va fer la Comunitat d'Aragó, que per cert no té competència en classificació, però bueno, gràcies a ells ara la nostra classificació és vàlida per a tot arreu de l'Estat. Bueno, era un recurs que fent no només en el tema de classificació, sinó en altres aspectes també que de la llei de contractes. L'eficàcia dels acords de classificació. Què ha passat ara amb la incorporació d'aquesta addenda que es va fer a la llei de pressupostos, en què ja la classificació, qualsevol classificació de les comunitats autònomes té eficàcia arreu de tots els òrgans de l'Estat, o sigui, hi ha hagut tot un període transitori que, bueno, això als òrgans de contractació no us afecta, però que les empreses han tingut que optar per una classificació, si tenien dues classificacions, perquè es donava el cas que hi podia haver empreses que estan classificades a Catalunya i classificades a Madrid també. Aleshores, o sigui, el que és una disposició transitòria que es va incorporar, s'ha intentat solucionar el tema aquest i les empreses han tingut que optar durant aquests tres primers mesos de l'any per una classificació o per una altra. És cert que abans, o sigui, ja la llei dictaminava que, o sigui, el que no es podia fer era, si una empresa estava classificada a Madrid, per dir-ho d'alguna manera, i venia a nosaltres a demanar classificació, no podíem negar-nos, evidentment, però sí que no se li podia donar classificacions superiors a les que tenia ja a Madrid, o al revés, si estava classificada nosaltres aquí a Catalunya i anava a Madrid, no, a Madrid no li podien donar classificacions superiors a les que se li havien concedit aquí. Això ja estava abans. Però ara, ja en aquesta novetat legislativa de la sentència del Tribunal Constitucional, ja el que es té és que és una única classificació que serveix per a tot arreu. Què passa? Que la llei també es cura en salut i diu, bueno, si pel que fos, per alguna circumstància, encara hi hagués una empresa que ostentés la doble classificació en una comunitat autònoma o l'Estat perquè hi ha hagut alguna circumstància o qualsevol cosa, o sigui, sempre prevaldrà l'atorgada més recentment. Això és una cosa que s'ha de vigilar davant d'una empresa que vosaltres en una situació que demaneu classificació, segons quin certificat us portin, bueno, si us porten dos certificats, evidentment algun ja no serà vàlid, el que s'està dient que el que vàlid serà el de data més recent.
també la vigència de les classificacions. Bé, la llei de contractes ja el 2007 ja va instituir que la classificació tenia caràcter indefinit. Fins a aquell moment la classificació només tenia una duració de 2 anys i cada 2 anys les empreses havien de fer un nou expedient de classificació. A partir d'aquell moment de la llei del 2007 es diu el legislador, no, la classificació és indefinida, però tenim uns mecanismes per conservar aquesta classificació. La primera és la justificació del manteniment de la solvència econòmica i financera cada any i cada 3 anys la justificació del manteniment de la solvència tècnica i professional. Això es tradueix en unes declaracions responsables que cada any ens fan les empreses a nosaltres pel tema de la solvència econòmica i financera, i comentar-vos també que la justificació del manteniment de la solvència tècnica i professional aquí a Catalunya de moment està suspesa. De moment se va suspendre, es va començar a fer, però es va suspendre per un tema, va ser quan la crisi econòmica, aleshores la Junta Consultiva de l'Estat va començar a variar el que es demanava per justificar aquest manteniment, van canviar el període també d'acreditació de solvència. No estava, com que no estava reglamentat i la llei feia referència al desenvolupament reglamentari que no es va produir i no s'ha produït encara en el tema del manteniment de la solvència tècnica i professional, aquí es va decidir que per prudència, o sigui, de moment suspendre el tema aquest, i ara una mica ja s'estan encetant i suposo que aviat, de cara l'any que ve, o això, ja tornarem a reprendre això. També el problema que hi havia és que com no hi havia un desenvolupament reglamentari, cada comunitat autònoma feia, està fent, i els que ho fan, cada un fa el que vol. I aleshores és una mica de desgavell perquè l'Estat es demana una cosa, una comunitat autònoma una altra, els altres no demanaven res, els altres no ho feien. Bueno, aquí per prudència es va decidir que això de moment es mantingui suspès fins que no hi hagués un desenvolupament reglamentari. Perdó. De tot això, jo... O sigui, tranquils, perquè les empreses que estan classificades són solvents i més ara que ha caigut tota, bueno, que s'han caducat totes les classificacions anteriors al Real Decret 773-2015, que és el que ens va canviar una mica el sistema de classificació i que han tingut classificació fins fa un any, que hem tingut que fer una neteja, que s'han quedat sense classificació bastantes empreses perquè no van renovar la classificació amb el nou sistema. O sigui que hi ha, o sigui, les actualment classificades a la nostra agenda consultiva, en principi, se garanteix una mica que tenen la corresponent solvència econòmica i financera segur i la tècnica i professional també. Bé, dit això, continuem. En aquest sistema que tenim ara de classificació indefinida, que hem vist aquests dos mecanismes per al manteniment de la classificació, sí que ens diu, va ser una novetat també de les últimes amb la nova llei, que opera la suspensió de la classificació en el moment en què les empreses no acrediten a termini la solvència corresponent, és a dir, el manteniment de les solvències, tant sigui l'econòmica com la tècnica. És a dir, una empresa, si no acredita la solvència econòmica quan li toca, que ara, per exemple, tenim que totes les empreses classificades que tenen tancament d'exercici econòmic i exercici comptable a 31 de desembre, ara, abans de l'1 de setembre, ens han de presentar aquesta declaració de solvència econòmica per verificar que realment tenen les condicions per continuar tenint la classificació. Si no fan aquesta declaració responsable, automàticament se suspèn la classificació. Quan s'aixeca aquesta suspensió? S'aixeca automàticament quan presenten la declaració responsable i si s'ha obert una revisió d'ofici perquè no han presentat el que sigui, doncs fins a l'acord de la comissió, que aleshores doncs, aixecaria la suspensió aquesta, se mantindria la classificació o se li suspendria definitivament, és a dir, se li revocaria la classificació. Això sí que té conseqüències de cara als òrgans de contractació perquè, clar, vosaltres, si us venen una empresa amb la classificació, amb un certificat de classificació que veu el paperet amb el CSV correcte, tot això, clar, heu de fer la comprovació de que aquesta classificació és vigent, que no està suspesa. Perquè si en aquell moment la té suspesa, és una classificació que no és vàlida. I en això no us queda més remei que entrar, això després ja
la meva companya us ho dirà i us donarem les eines, d'entrar al nostre cercador d'empreses classificades, que allà estan totes les classificacions i figura si està suspesa, el Rally, per suposat, o en tot cas si és una classificació de l'Estat, el Rolez. O sigui, us donarem les eines aquestes informàtiques. O sigui, això heu de fer la consulta sí o sí, perquè sí, potser estan classificades, però en aquell moment està suspesa la classificació. Ja sabeu que qualsevol mitjà, bueno, les acreditacions de solvències, o sigui, s'han d'acreditar en el moment, en el darrer dia del termini de presentació de les ofertes i han de subsistir en el moment del perfeccionament del contracte, que el moment del perfeccionament del contracte és el moment de la formalització, menys bueno, els contractes basats, els contractes menors i els específics d'un sistema dinàmic d'aquesta adquisició, que és el moment de l'adjudicació. Però vull dir, això sí que heu de vigilar els òrgans de contractació amb el tema aquest, perquè no val, si no serveix només que tingui la classificació amb el paper o el que sigui, o el certificat del Rally, sinó que aneu a comprovar que aquest dia aquesta classificació sigui vigent i no estigui suspesa. I classificació de les UTEs. Bueno, us hem volgut posar això, que les classificacions de les UTEs, perquè, clar, és la classificació. Quan una empresa es presenta en UTE, la classificació de la UTE la doneu vosaltres, la dona l'òrgan de contractació. Hi ha unes regles de joc que estan establertes al reglament de com s'ha de fer, quina classificació tenen aquestes UTEs. Una mica us fem 5 cèntims del tema aquest, perquè tingueu idea, això està, el reglament està desenvolupat i no és cap problema ni és un exercici matemàtic complicat. El criteri sempre és el d'acumulació de les classificacions. I la condició que per veure la categoria, quina categoria tindran aquesta UTE, és que totes les integrants de la UTE han d'estar classificades amb la modalitat del contracte de què es tracta la licitació d'obres o serveis. En aquest cas, se suposa que si exigiu la classificació serà en un contracte d'obres. Aleshores, o sigui, quan una empresa té una classificació en un subgrup i en una categoria, i vosaltres, o sigui, s'està demanant a la licitació una categoria superior a la que té, què fem? Anem a veure les regles una mica de joc que té la classificació de les UTEs. O sigui, l'acumulació de categories quan dos o més empreses estan classificades en el mateix grup i subgrup, i si la participació és superior o igual al 20%, aleshores es troba el valor mitjà de la categoria de l'empresa i se sumen els diferents valors mitjans. El resultat final de la suma és la que donaria la categoria del grup i subgrup. Sabeu que les categories són uns llindars, des de la categoria 1, 2, 3, cada una, 3, ara, després ho veurem més clar, ara ho veurem també en un exemple. I si, per exemple, ara ho veurem un exemple. No m'avanço, només comentar-vos una altra cosa. En cas que la participació d'aquestes empreses sigui inferior al 20%, sí que en aquest valor mitjà se li aplica un coeficient que seria el seu percentatge de la participació dividit per 20. És a dir, si és una participació del 10%, 10 dividit per 20 seria 0,5. És a dir, reduïm la meitat, no? O sigui, la categoria aquesta, o sigui, el valor mitjà de la categoria el multiplicaríem per 0,5, és a dir, el dividiríem per 2. Un exemple ràpid seria aquest, que us poso així, que no té més complicació. Tenim dues empreses, que les dues estan classificades amb el C4 i amb la categoria 1, tenen una participació del 50%, que va ser el habitual, i es demana a la licitació la categoria 2. Es demana la classificació amb el C4, categoria 2, i es presenten aquestes dues en l'UTE. Normalment, quan dues empreses estan classificades, la categoria de dues empreses que estan en un subgrup, en una categoria, per exemple, en la 1, o en el cert senador, normalment, quan s'ajunta el 50%, la UTE puja de categoria un nivell. Això passa en totes. Hi ha el cas especial que us he posat aquí, que és en la categoria 1, que ara ho veureu perquè és una mica especial. O sigui, aquí teniu el llindar de les categories, la categoria de 2, si la quantia és superior a 150.000 euros o inferior a 360.000, etcètera, totes les categories dels contractes d'obres, en aquest cas. Per exemple, tenim aquí el valor mitjà de la categoria 1, agafem, o sigui, és si la quantia és inferior a 150.000 euros. En aquest cas hem fet que és el valor mitjà, hem vist que és 75.000,5. Algú pot dir, home, categoria 1 és
quantia igual o inferior a 150.000 euros. Per què agafes de límit inferior l'1? Bueno, això ve arrel d'un informe de la Junta Consultiva de l'Estat, perquè, com us deia abans, aquest seria l'únic cas en la categoria 1 que si agafem com a límit el 0, 0 més 150.000, quedaríem a 75.000. I 75.000 més 75.000 quedaríem a 150.000 i no pujaríem de categoria. Ens quedaríem la categoria de la UTE amb el valor 1, que ens quedaríem igual, no serviria per a res fer una UTE. Llavors, ja us hem posat aquest informe que es considera que el límit inferior de la categoria 1 no cal que es consideri 0, perquè no seria un valor nul. Bueno, tota diguem, la disquisició jurídica la fa l'informe aquest, i llavors es considera com a 1 el valor límit, de tal manera que tenim les dues empreses, aquestes que hem dit abans, amb la categoria 1 i el valor mitjà, si es considera que és 75.000,5, arriba a 150.000,1, i aleshores això ja és una quantia superior a 150.000 euros, per tant, la UTE assoleix la categoria 2. Era aquest el sentit del càlcul de l'UTE. I jo, per part meva, he anat molt ràpid. No sé si hi ha alguna cosa més. No sé si hi ha preguntes. No sé si les preguntes, si pot ser deixar-les més endavant. La meva companya, després ja farem més la concreció del tema de les categories, de quins subgrups s'han de demanar i altres temes. I, si us sembla, no sé, potser fem una pausa. El meu company, el Carles, ha fet la primera i jo faré la segona. Molt bé, el meu nom és Gemma Moli. Jo sóc tècnica en classificació empresarial des de fa ja uns quants anys. I el que nosaltres volíem, el nostre fi, amb aquesta formació, a banda de posar-vos una miqueta en context de què és la classificació empresarial i quin és la seva manera de funcionar o quina és el que nosaltres demanem i com es regula, a banda de tot això, doncs també intentar de posar llum en totes aquelles coses que vosaltres teniu dubtes o que us poden representar una inquietud a l'hora de fer tot aquest procediment. No deixa de ser que la classificació empresarial és un mitjà d'acreditació de solvències i té unes pautes que s'han de seguir, té una reglamentació que s'ha de seguir per tal que les empreses quedin classificades d'acord amb aquesta acreditació de solvències. I l'objectiu d'aquesta formació, doncs, és poder-vos-ho explicar d'una manera més dinàmica i més entenedora per a tots vosaltres. Aleshores, un cop dit això i amb el vostre permís, doncs començaré a fer-vos la presentació de la meva part. Doncs molt bé, aquí tenim la presentació que ara passaré a comentar-vos. Primer de tot, tal com... Aviam... Un moment... Molt bé, tal com ha dit el meu company, la classificació empresarial es regeix per un grup, per un subgrup i per una categoria. El grup és una classificació genèrica d'activitats i que es correspon amb una lletra, i el subgrup és la subdivisió d'aquest grup genèric. Molt bé, que d'acord amb el reglament, nosaltres tenim en obres 11 subgrups i 69 11 grups, perdó, i 69 subgrups. I en serveis tenim 9 grups i 34 subgrups. Perquè us feu una idea, doncs, per exemple, el grup d'obres hidràuliques seria el grup general, genèric. Hi ha una sèrie de subgrups, en aquest cas n'hi haurien 7, com podria ser, per exemple, el E2, que seria la construcció de preses, o l'E3, construcció de canals. Doncs, igual que tenim el d'obres hidràuliques, tenim tota la resta de grups pel que fa a obres i subgrups. I pel que fa a serveis, seria exactament el mateix. Tenim els grups i els subgrups de serveis, com pot ser el de neteja, que seria el grup general 1, i hi hauria el subgrup 1, que ja seria la neteja d'interiors. Doncs així successivament. La categoria
ja ens marca una altra cosa. La categoria ens marca l'import màxim de licitació d'acord amb el BEC o bé d'acord amb l'anualitat mitjana, depenent de quina és la durada del contracte. Tot això més endavant ja us ho explicarem. I també es correspon amb un número. Aleshores, les empreses, quan ens venen a fer una tramitació de classificació empresarial, que ens sol·liciten? Elles ens sol·liciten un grup i un subgrup. Nosaltres, la comissió de classificació, els hi pot atorgar o no, si on els hi pot atorgar o denegar aquest grup i aquest subgrup, i també els hi donem una categoria que ells no sol·liciten. Aquesta categoria és el resultat de tot el seu expedient, de tota la seva documentació, de tot el que ens porten. És el que nosaltres, és l'estudi que fem nosaltres aquí a la Junta Consultiva. Molt bé. Aleshores, què és el que poden sol·licitar les empreses? Les empreses ens poden sol·licitar classificar-se en obres o classificar-se en serveis, o també classificar-se en ambdues coses, tant en obres com en serveis a la vegada. Nosaltres, per poder classificar aquestes empreses, què és el que mirem? Què és el que estudiem d'aquestes empreses? Doncs estudiem les seves solvències. Què són les seves solvències? Doncs si disposen de mitjans humans, com seria personal adient i suficient per poder executar allò que ens estan sol·licitant, si disposen de mitjans materials, per exemple, en el cas d'obres, doncs seria la maquinària adient per poder desenvolupar aquestes obres, per exemple, per posar-vos un exemple. Si, per exemple, ens demanen fer explanacions, nosaltres mirem que bé tinguin o bé hagin llogat una moto anivelladora per poder dur a terme aquestes tasques. I també el que mirem és la seva solvència financera, vull dir que sigui una empresa que no està en causa de dissolució o que sigui una empresa que realment està solvent i que té els seus comptes perfectament dipositats en el registre mercantil. Si aquestes empreses compleixen totes aquestes solvències i, a més, ens acrediten l'execució directa, si és d'obra, pel subgrup que sol·liciten en els darrers 5 anys o si és serveis en els darrers 3 anys, nosaltres la classificarem. Si no fos així, doncs no la podríem classificar. Això és en termes generals. Entrant una mica més en el detall, vosaltres us podeu preguntar, molt bé, i aquesta categoria com la calculeu? Com passem d'uns mitjans de persones o com passem d'una maquinària o de quin és la seva facturació o de quin és el seu patrimoni net? Com passem a poder calcular una categoria? Com passem a... És una cosa molt abstracta, no? Aleshores, el reglament, quina és l'eina que utilitza per poder fer aquesta transformació? Doncs ho fa a través d'una fórmula matemàtica. D'una fórmula matemàtica amb uns coeficients, amb uns determinats índexs, que són l'índex de tecnicitat, l'índex de mecanització i l'índex financer, que no deixa de ser les 3 solvències que nosaltres estudiem d'aquesta empresa. I, a més, amb això ens dona un índex d'empresa. I, a més, també, per últim, es calcularà l'experiència constructiva general d'aquesta empresa. I són tota una sèrie de taules amb uns coeficients, depenent de si l'empresa té un personal més o menys personal o la quantitat de maquinària que té segons el seu import actual de lo que valdria, o bé la que ha pogut llogar. Tot això es transforma en coeficients, depenent d'aquests coeficients, amb uns imports. I a partir d'aquests imports ja es calcula la fórmula. També s'ha de tenir en compte que, en el cas d'obres, aquest càlcul de categoria que ens pot donar, que ens pot sortir o que ho podem obtenir a partir d'aquesta fórmula, també ens pot venir limitat pel patrimoni net de l'empresa, perquè així ens ho marca el reglament. No hi ha una raó explícita ni és una decisió unilateral que haguem pogut prendre nosaltres. No, el reglament ens diu que aquesta empresa, per poder-se classificar com a mínim a la categoria 1,
que és la mínima, haurà de tenir aquesta empresa un patrimoni net de 15.000 euros. Si no el té, no es podrà classificar en aquesta categoria. I amb la resta de categories passa exactament igual. Tenen un llindar. Una empresa per poder obtenir una categoria alta haurà de tenir també un patrimoni alt. Si no, no es podrà classificar en aquell subgrup en concret. Per exemple, si es vol classificar en obres, això passa només en obres, eh? Si es vol classificar la categoria 6, doncs haurà de tenir un patrimoni net d'un milió. Això encara reforça més el que seria la solvència financera o econòmica d'aquesta empresa, que a més ha de tenir un patrimoni net determinat per poder assolir una categoria determinada. Molt bé. Com us he dit abans, a banda d'aquests índexs, que seria la fórmula matemàtica que tenim en el reglament, també incideix d'una manera molt directa en el càlcul d'aquesta categoria la seva experiència, o sigui, tot el que aquesta empresa ha pogut realitzar d'obres o de serveis durant l'últim quinquenni, si és obres, o el darrer trienni, si és serveis. I això ho tenim també regulat molt regulat a el que seria el reglament, que ens diu d'una empresa determinada, quan nosaltres anem a calcular la seva experiència en un subgrup determinat, li hem de tenir en compte, com a màxim, 6 obres en un dels anys considerats, el millor. Què vol dir això? Si ara ens imaginem una taula, les nostres columnes serien els anys, les nostres files serien les obres, només en podríem tenir, com a màxim, 6, i aquelles que la columna any sigui suma màxima és la que intervindrà en el càlcul, perquè és la més favorable per a l'empresa. Això sí, màxim 6 obres. En el cas de serveis, màxim 4 treballs. No poden haver més. Sí que poden haver menys, com a mínim n'ha d'haver un, però no poden haver més de 6 obres o de 4 en serveis. I a partir d'aquí, nosaltres ja obtenim una categoria. De manera paral·lela, també tenim reglamentat tota una sèrie de condicions de contorn d'aquest càlcul de grup, subgrup i categoria. Què són? Per exemple, si una empresa es classifica en un subgrup bàsic, que el reglament ja diu quins són els subgrups bàsics, comporta classificar-se en tots els subgrups del grup sencer, amb igual categoria. Què vol dir això? Doncs, per exemple, que si una empresa ens aporta un certificat d'experiència conforme ha construït una presa, automàticament aquesta empresa es classificarà en tots els subgrups del grup E, que seria el de construcció d'obres hidràuliques. O sigui que l'empresa queda capacitada per poder executar obra de tots els subgrups d'aquest grup d'obres hidràuliques. Podria fer també canals, podria fer també col·locar una canonada, queda automàticament qualificada per poder executar qualsevol obra del subgrup d'obres hidràuliques, del grup d'obres hidràuliques. Per una altra banda, el reglament també ens diu: si una empresa es classifica en uns determinats subgrups, comporta classificar-se en d'altres subgrups afins, no en tot el grup, sinó en uns subgrups afins d'aquell grup, tot i no haver executat cap obra, tampoc com abans, que també quedava executada en tot el grup, tot i no haver executat obra. Aquí també, sense haver executat obra, queda classificada en els grups afins. Què vol dir això? Doncs vol dir que si, per exemple, una empresa la classifiquem en el subgrup G3, que és el subgrup de construcció de ferms de formigó hidràulic, o en el G4, que també és construcció de ferms, en aquest cas de mescles bituminoses, automàticament l'empresa queda classificada en el subgrup G6, obres vials sense qualificació específica, i amb la mateixa categoria, tot i no haver executat obra d'aquest subgrup.
diguem que d'alguna manera s'entén que si una empresa és capaç de fer-nos una carretera, ja sigui de ferm o ja sigui de formigó, doncs també està capacitada per poder executar doncs, la urbanització que va lligada amb la construcció d'aquesta carretera. Aquesta és una mica la idea del reglament quan diu això, diguem que li dona un pes específic o més pes amb una sèrie de subgrups que d'altres i amb uns amb molta força, perquè aleshores l'empresa passa a classificar-se de tot el grup sencer. I un cas també similar a aquest, per exemple, seria doncs, la construcció. Si una empresa ens acredita haver fet el que seria l'estructura de metàl·lica o estructura de formigó d'un edifici, que a més també ens diu que ha construït tot l'edifici sencer, doncs automàticament l'empresa ja queda classificada en tot el grup C, que seria el grup de construcció d'un edifici. O sigui, li dona, en aquest cas, el reglament està donant un valor afegit en aquells subgrups que considera molt importants, que considera que són l'eix vertebrador del grup, com en aquest cas seria doncs, tant l'estructura metàl·lica com l'estructura de formigó del que és un edifici. Molt bé. Aleshores, a partir d'aquí ja entra en joc l'administració pública. Molt bé. L'administració pública té que preparar una licitació per a la construcció d'una obra i aleshores ha de saber si ha de demanar o no ha de demanar classificació empresarial. Si ha de demanar classificació empresarial, quin subgrup ha de demanar? Perquè tot això és com molt, molt enrevessat, molt liat. Jo he de construir una obra, però he de demanar classificació empresarial? Sí. A lo millor, per l'import sembla que sí, molt bé, però molt bé, ara quin subgrup demano, no? Perquè, clar, no és tan fàcil. Ara quin subgrup demano? Quin és de tots els subgrups? Quin és el que he de demanar? I amb quina categoria? A més, també s'ha de calcular aquesta categoria. Vull dir que tot això és un pèl complicat de saber i d'arribar a saber què exactament què ha d'exigir la classificació. Primer de tot, com us ha dit el Carles, molt important. L'exigència de la classificació per part de l'administració només pot ser en contractes d'obres. En contractes de serveis és només com a mitjà alternatiu d'acreditació de solvències. En cap cas es pot exigir. El que passa és que sí que es pot donar com a mitjà alternatiu. Per imports inferiors, com us deia el Carles, els 500.000 euros de BEC, no és exigible tampoc la classificació en obres, però al tanto, en aquells casos en els que no es demana la classificació empresarial o bé en obres per l'import o bé en serveis perquè no es demana mai i només és com un mig alternatiu d'acreditació de solvències, sí que en el plec ha de constar grup i subgrup i categoria equivalent, tot i que no s'ha de demanar perquè és mig alternatiu, però sí que ha de constar quina és la classificació que seria no exigible, però sí que és vàlida com a acreditació de solvències, perquè les empreses ho han de saber per tal que si aporten el certificat ja no cal que acreditin les solvències. Una cosa ja queda compensada amb l'altra. Molt bé, aleshores, dit això, dir-vos que en el cas de que l'objecte del contracte sigui un grup sencer o que el contractista hauria d'estar classificat en tots els subgrups bàsics d'aquest grup, es demana el grup sencer. Un exemple d'això, per exemple, seria la construcció d'una escola ara o de qualsevol altre edifici. L'administració ha de construir una escola. En aquest cas, què ha de fer? Tot l'edifici sencer. És tot el grup C. És una edificació. Aleshores, en aquest cas, l'administració demana el grup. Exigència de grup. No hi ha subgrup. Només hi ha grup. El grup C. Si ha de construir una carretera o un tram d'autovia, doncs demanarà el grup G, que és el de la construcció de vials o pistes. Tot el grup. Ho ha de fer tota aquesta empresa. Del començament fins al final. O sigui, ha de fer també tots els subgrups que venen associats amb aquest grup. Per això es demana tot el grup sencer.
Aquest seria un cas. Ara, també podria ser exigència d'un subgrup, no d'un grup, d'un subgrup. Per què? Perquè ja no presenta singularitats l'obra i només és necessari que s'executi un subgrup. Per exemple, l'administració ha de pavimentar un carrer amb formigó. Què demanarà l'administració al G3? Que és la pavimentació amb formigó. Subgrup, perquè només és la pavimentació d'aquell carrer, única i exclusivament pavimentar amb formigó. Doncs seria el G3 i no presenta cap altra singularitat. Molt bé. En aquests dos casos hauríem de calcular la categoria d'acord amb el BEC de l'obra, sempre i quan la duració sigui inferior o igual a un any, o l'anualitat mitja del contracte quan la duració sigui més gran a un any. O sigui, pel càlcul de la categoria ens hem de basar en el BEC i hem de mirar la duració d'aquest contracte, si és inferior o superior a un any. I a partir d'aquí és o BEC directe o bé és calcular l'anualitat mitja. I així ja obtenim la categoria. D'acord? Aquest seria un cas. Ara, suposem-nos la situació de que aquesta obra sí que presenta singularitats. No és tan senzilla. Resulta que hem de pavimentar un carrer de formigó, per exemple, com el cas anterior, però a més hem de col·locar-hi, abans de pavimentar-ho, una canonada d'aigua, de distribució d'aigua potable, per exemple, pel municipi o pel que sigui. Al tanto, aquí ja tenim una singularitat. Ja intervenen dos subgrups. Per un cantó, pavimentació de carrer. Per un altre cantó, col·locació de canonada. Què fem? Demanem un o demanem dos? Seria el cas següent. Resulta que tenim singularitats amb dos subgrups. Doncs primer de tot ens diu el reglament. No pots exigir més de 4 subgrups, com a màxim. D'acord? I perquè tu puguis exigir aquest segon subgrup, que jo ara m'he suposat com seria la col·locació de canonada, aquesta col·locació de canonada, aquest import d'obra parcial o singular, ha de ser superior al 20% del BEC. O sigui, si per exemple estem col·locant no una canonada important d'una certa entitat, sinó el que estem col·locant és una petita canonada que només és una escomesa o és una canonada petitona perquè va connectar amb una altra que ja tenim, que evidentment no arriba al 20%, seguirem demanant única i exclusivament el G3. Ara, si aquesta canonada ja té una certa entitat i estem col·locant una canonada que ja arribem al 20% del BEC, aleshores ja sí que demanarem el G3 i l'E1, els dos subgrups. Amb quina categoria? Doncs aleshores hi hem d'anar a terminis parcials i a imports parcials. O sigui, quin import representa la pavimentació, amb quin termini s'executa, calculem la seva categoria. Quin import representa la col·locació de canonada, amb quin termini, i calculem la seva categoria. D'acord? Això que us estic explicant jo de manera resumida i el més entenedora possible, ho teniu regulat en l'article 36 del reglament i també en l'informe 3916 del Ministeri, que és un informe molt, molt interessant de què us llegiu. Molt bé. Doncs, dit això, i aquí us presento la taula de quines són les categories exigibles segons la quantia del contracte. Per què parlem de quantia? Ara de cop i volta apareix aquí la paraula quantia. Això ho defineix perfectament el reglament. Què diu? Al tanto, quantia és igual a BEC quan la duració del contracte és inferior o igual a un any, o bé pues és el que seria la quantitat
proporcional, o sigui, has de calcular el que seria el termini d'acord amb el termini parcial, doncs també la quantitat parcial d'acord amb el termini d'execució del contracte, o sigui, l'anualitat mitja del contracte. D'acord? Per això parla aquí de quantia. Segons el que seria la quantia d'aquest contracte, doncs ja tenim les diferents categories, de la 1 a la 6. En obres, de la 1 a la 6, bueno, ja ho veureu després en serveis, que arriba fins a la 5. Dir-vos que en el grup I, J i K, la màxima categoria serà la 4. O sigui, que tot i que nosaltres haguem de fer una obra, per exemple, ara el grup I, que és el de les instal·lacions elèctriques i, per exemple, és la col·locació d'una central fotovoltaica, tot i que això representi que ens costa més d'un milió d'euros, nosaltres no podem demanar més que la 4. És la màxima, tot i que costi que superi aquests 2.400.000 euros que ens diu el reglament. Com a màxim serà la 4. Sapigueu que aquesta, la categoria que vosaltres calculeu, és la que s'ha d'exigir. Ni una superior ni una inferior. D'acord? I perquè si no això aniria en contra de l'empresa. I a més, d'acord amb l'article 51 del reglament, doncs és la mesa de contractació la que ha de verificar que aquesta empresa està realment classificada amb el que s'està exigint en el plec i que quan es revisa la documentació ho compleix per tal de poder-la admetre i admetre la seva oferta. D'acord amb la llei, d'acord amb l'article 140.4 de la llei de contracte del sector públic i el 141, a més, aquesta empresa ha d'estar classificada abans que s'acabi el termini de presentació d'ofertes. D'acord? Bueno, molt bé, doncs igual que hem vist el d'obres, les quanties per obres, doncs aquí veieu les quanties per serveis, que com us deia abans, en aquest cas, màxim 5. Estem a serveis. Mai serà exigible aquesta classificació. Mitjà alternatiu d'acreditació de solvències. Però tot i així, s'ha de calcular el grup, subgrup i la categoria, perquè en el plec ha de figurar el que s'exigeix com a mitjà alternatiu d'acreditació de solvències. I a més, en l'objecte del contracte, els treballs inclosos en aquest objecte s'han de correspondre amb els codis CPB de l'annex número 2 del reglament. Què vol dir això? Nosaltres ens hi trobem moltes vegades que les empreses ens venen i ens diuen: escolteu, és que em vull classificar, per exemple, em vull classificar perquè jo confecciono webs i m'he de classificar perquè l'administració m'ha dit que traurà una licitació que exigirà la classificació empresarial. Estem en serveis com a mitjà alternatiu d'acreditació de solvències, evidentment. I què passa? Que no hi ha cap codi CPB que inclogui això, fer webs, per la qual cosa nosaltres no podem classificar aquesta empresa per fer aquest tipus de tasques. Tampoc l'administració, en aquest cas, pot exigir la classificació empresarial. Qui diu això? Doncs diu, per exemple, la gestió de residus, que abans sí que era. Tots aquests treballs que us estic dient, abans sí que estaven inclosos dins dels subgrups de classificació en serveis, però ara actualment no ho estan, perquè amb el llistat de codis CPB queda molt ben detallat quines tasques estan incloses en cada subgrup. D'igual manera que nosaltres no classifiquem a les empreses en aquests subgrups perquè no existeix les seves tasques en els codis CPB, tampoc l'òrgan de contractació pot exigir que l'empresa estigui classificada en un subgrup que no sé quin serà, haurà de ser buscaran un altre similar, però que evidentment no inclou aquestes tasques. O sigui, que heu de ser curosos a l'hora de controlar, de vigilar quines tasques estan incloses en aquests codis CPB, per si heu o no, o si podeu o no, publicar la classificació empresarial com a mitjà alternatiu d'acreditació de solvències.
Molt bé. Pues, amb tota l'explicació que he donat fins aquí, suposo que ja sou conscients de la importància que té l'experiència prèvia de l'empresa per tal de poder-se classificar empresarialment. Aleshores, un cop ja les empreses venen aquí, tot el procediment de la classificació empresarial, a banda de que és un estudi en profunditat de l'empresa, però ens ha de presentar uns certificats d'experiència. I aquests certificats d'experiència no poden ser ni certificacions d'obra, ni poden ser l'acte final, l'acte de recepció de l'obra, ni pot ser el contracte que han fet amb l'Ajuntament d'un determinat servei o d'una determinada obra. No, ha de ser uns certificats d'experiència que han de seguir uns requeriments. Uns requeriments que són els que marca el reglament. I, a més, també han de seguir uns models i unes instruccions que van ser aprovades en el seu dia per la Comissió de Classificació Empresarial. I són uns certificats que els seus requeriments són molt rígids perquè estan molt ben detallats i han de ser d'aquesta manera. I aquest és és on les empreses troben més dificultat de cara a que els hi, sobretot l'administració pública, els hi faci correctament seguint aquest model de cara a que nosaltres també els hi puguem tenir en compte pel càlcul de la categoria de la seva classificació empresarial. I aquí us dic exactament l'article que regula com han de ser aquests certificats d'experiència, per tal que el tingueu a mà quan sigui l'hora de redactar-los i pugueu saber més o menys com han de ser. Tot i que després ja us explicaré on són els models i que han de seguir i com són aquests models i com s'han de seguir. Però que almenys tingueu quin és l'article que us regula per si en algun moment teniu algun dubte. Bàsicament, el que ve a dir aquest article és que, en el cas d'obres, aquests certificats han d'estar expedits pel director facultatiu de les obres, que a més han d'estar ratificats per l'entitat contractant, per qui ha contractat aquestes obres. Si es tracta d'una empresa mercantil, doncs qui el ratificarà serà el que tingui la representació legal d'aquesta empresa contractant, administrador o apoderat. Si en canvi estem parlant d'un organisme públic, els ha de ratificar a l'òrgan de ratificació, o sigui, amb qui van signar contracte en el seu dia o qui a l'òrgan de contractació delegui signatura. O bé, si està expedit per un tècnic de la pròpia administració, ja també són vàlids si el ratifica el seu superior jeràrquic. Per últim, si les obres s'han executat en promoció pròpia, o bé si els certificats estan signats per socis o sòcies de personal tècnic al servei de l'empresa, a més hauran d'anar avisats pel col·legi professional al qual pertany el director de les obres. Aquest últim punt, bàsicament, es tracta sobretot de treballs que es fan per empreses mercantils, perquè normalment a l'administració pública la direcció d'obra o bé la corre càrrec d'un propi tècnic de l'administració o bé és assistència tècnica contractada. Però bé, us ho he posat igualment a la diapositiva perquè tinguéssiu coneixement de que també, en cas d'obres, haurien d'anar avisats en aquest supòsit. Molt bé, doncs, dit això, us he volgut presentar els models. Després us diré on estan aquests models. Els models que tenim aquí a classificació empresarial per tal que les empreses que serveixi d'ajuda a l'hora de complimentar-los, tant a les empreses com a l'administració, a qui sigui convenient. Però aquests models existeixen i són els que s'haurien de seguir, evidentment, amb el que ja seria detallat pròpiament del treball en concret que s'ha d'acreditar. Aquí teniu dos models. Per començar, hi ha el general, el primer, que és el que val per una sèrie de subgrups, en el que ja s'especifica
qui l'expedeix, enginyer, arquitecte, com a director d'obres, què diu les obres, on estan situades i, a més, el títol d'aquestes obres i per qui s'han executat. O sigui, qui ha estat l'entitat contractant que ha contractat aquestes obres. Això és l'encapçalament d'aquest certificat. Després, el director de les obres certifica que l'empresa, en concret, la que sigui, la que s'està classificant, és la que ha fet aquestes obres, quan les va començar, quan les va finalitzar. Per què? Perquè en obres, obligatòriament, les obres, perquè nosaltres puguem comptabilitzar aquests treballs, que com he dit a l'inici de la presentació, com a màxim, en seran 6, han de ser obres acabades i que, a més, s'hagin realitzat de manera satisfactòria. És per això que és el següent paràgraf que ja ho especifica. El tercer paràgraf, ja el punt 2 del certificat, el que ja fa és desglossar les obres. O sigui, totes les obres que jo, que aquesta empresa ha executat, dir o establir quina quantitat s'ha executat un any, un altre any, un altre any. O sigui, ja hem dit que comptàvem en obres un quinquenni, vull dir, poden ser obres, com a molt, poden ser 5 anys d'execució d'obres, és el que comptarà, però sí que s'ha de desglossar, perquè com us he dit, nosaltres fem el càlcul en aquell any més bo i sumem la columna any, com us he dit, columna any més favorable per l'empresa. Per això s'han de desglossar les obres en anys. I després ja es fa una breu descripció de les obres. De les obres relacionades amb el subgrup que s'està demanant. Més que res perquè no hi hagi una confusió. De vegades es confonen els subgrups. Com que en obres no tenim una descripció detallada de cada subgrup, quines tasques inclou, és fàcil que, per part de les empreses que no tenen clar quin subgrup és, que estiguin imputant unes tasques amb un subgrup que no correspon. Aleshores, aquí es fa una breu descripció per veure que realment les obres que s'estan executant són d'aquest subgrup. Si no fos el cas, nosaltres les imputem en el grup que correspongui si és que l'empresa ens ho ha sol·licitat. D'acord? Molt bé, doncs aquí teniu el subgrup general i després teniu el subgrup ja un altre específic d'enllumenat exterior. Per exemple, aquest seria el model de certificat doncs, de col·locar doncs, tota una sèrie de columnes de llum, per exemple, en un carrer que hem volgut il·luminar o una il·luminació exterior. Seria aquest el model, que és el subgrup I d'Itàlia número 1. Després també us he posat un altre model, que seria el de l'edificació sencera. Que aquest model, a més, també m'ajudarà una miqueta a explicar-vos el que us he comentat abans, el que us deia, de que el C2, que és estructura de fàbrica o de formigó, així com el C3, que és l'estructura metàl·lica, són uns subgrups bàsics dintre del grup C d'edificació. En aquest cas, si l'empresa ens aporta aquest certificat, perquè, per exemple, doncs, com us he dit, ha construït una escola. Aleshores, aquesta empresa haurà fet obra de tots aquests subgrups. El C1 potser no, perquè no hi ha hagut demolicions, perquè és la construcció d'un edifici nou i sencer, però sí que tota la resta de subgrups. Però si ella imputa feina en tots els subgrups, ha fet l'estructura i, a més, ens diu que ha fet tot l'edifici, això ens ho diu el director d'obra, perquè és qui està expedint el certificat. I, a més, ens ho ratifica l'entitat contractant. Doncs aquest certificat ja imputaria al grup C general, al grup C tot ell. Aleshores, aquesta empresa s'acabaria classificant del C, així com del C1 al C9. I amb la categoria que li dongui el C2 o el C3. La categoria màxima, o bé C2 o C3, i obtindria ja la categoria del grup C que es li ha donat al C2 o al C3. D'acord? Suposo que ho enteneu. I aquí també us he posat un altre certificat d'experiència, que en aquest cas és de paviment d'aglomerat, que també, doncs, com veieu, en aquest cas es demana
doncs, quin aglomerat, l'aglomerat que s'ha col·locat, a on s'ha fabricat, quina empresa és la que s'ha encarregat de fabricar aquest aglomerat, on està la planta. Ja són subgrups, diguem, d'una certa entitat dintre de la classificació empresarial que dona una solvència important per l'empresa i aleshores ja han d'anar perfectament, s'han d'ajustar perfectament al model per tal de que es puguin tenir en consideració i puguin classificar-se en aquests subgrups. Pues, igual que hem vist els certificats d'obres, doncs molt similar ho tenim amb els certificats de serveis. En aquest cas, qui ha d'expedir els certificats de serveis? Doncs la persona responsable d'aquests serveis. I han d'anar ratificats per qui correspongui amb representació legal d'aquesta empresa, si estem en una empresa mercantil, o per l'òrgan de contractació, si estem en l'administració pública. Exactament igual, el tema de la ratificació és exactament igual que en els certificats d'obres. L'única diferència és que en obres els expedia el director de les obres i aquí els pot expedir un tècnic responsable de les obres. Reitero, aquests certificats és molt important que les seves tasques, quan es descriuen les tasques, estiguin incloses dintre dels codis CPP de l'annex número 2. Ho torno a reiterar perquè tant el Carles com jo ens trobem a diari que ens venen molts certificats d'experiència que o bé les tasques estan barrejades amb diferents subgrups, per la qual cosa ja no valen, o bé perquè les tasques que es descriuen no es corresponen amb les tasques que hi ha en els codis CPB. En els dos casos, aquests certificats no els podem donar com a vàlids. Com que les signatures són molt costoses, de vegades les signatures no són fàcils que es puguin obtenir. A més, perquè són han d'anar signats pels òrgans de contractació i no és fàcil que puguin obtenir la signatura, s'haurien de repetir i s'haurien de repetir les signatures. I aleshores doncs, és molt desesperant també per part de les empreses. I hem volgut, amb aquesta formació volem transmetre una mica la necessitat de que aquests certificats d'experiència es facin de forma adequada, perquè és un benefici per tots, tant per l'empresa com per nosaltres, que també els hem de validar. Molt bé, i aleshores, un cop dit això, doncs aquí tindríeu el model de certificat de serveis, que en aquest cas és únic, només n'hi ha un, que és el general. I aquí sí que no té per què ser un servei finalitzat. Pot ser un servei que encara s'estigui executant en l'actualitat. No és com les obres, perquè entenem que els certificats de vegades són serveis que es dilaten en el temps i que fins i tot estan sotmesos a pròrrogues. Aleshores, en aquest cas, doncs, són certificats que encara poden estar-se actualitzant, que es poden estar realitzant a l'actualitat, però que s'especifica bé quin és l'import que ja s'ha executat a l'anualitat que correspongui i ben descrits també els treballs que s'han executat. Us he volgut posar una captura de pantalla d'un codi CPB, en aquest cas del subgrup O1, perquè veieu una miqueta, doncs en aquest cas, en aquest subgrup, quines tasques van incloses. Com veieu, està força detallat. O sigui, l'està força detallat, doncs si no és ben bé el propi del codi, doncs serà un relacionat amb la família, proper, però que està dintre del context. Quan nosaltres diem que no els podem donar com a vàlids és perquè és que no tenen res a veure amb aquests codis CPB. O sigui, estan molt allunyats a lo que seria el codi CPB, el qual queda fixat en el reglament número 2, en l'annex número 2 del reglament. Molt bé, ara jo us volia fer un repàs per internet de com trobar tot, de com trobar-nos a nosaltres, de com trobar el registre d'empreses classificades,
Però abans d'això, ja que he estat parlant dels certificats d'experiència, us ensenyaré uns quants certificats d'experiència que tenim, que ens han arribat aquí, perquè veieu una mica com s'haurien de confeccionar. Bé, o ara, per exemple, aquest d'aquí, que és d'un ajuntament. Com veieu, aquí aniria l'arquitecte, que ha estat el director d'aquestes obres que queden aquí especificades, aquest projecte de modernització. I aquí ja aniria l'entitat contractant per qui s'ha executat aquestes obres. Aquí aniria l'empresa que les ha executat, quan les va iniciar, quan les va finalitzar, a l'import. En aquest cas, com que tot s'ha realitzat a la mateixa anualitat, no va desglossar, perquè només s'ha realitzat en el 2020. Una petita descripció general d'aquestes obres, de què han consistit aquestes obres, i després ja entrem específicament a descriure les obres que fan referència al subgrup de EU de sanejament i d'abastament. Podria ser que aquestes obres afectessin a més d'un subgrup. Aleshores, hi haurien diversos certificats, el que correspon a cada subgrup. Aquí es designaria el tècnic i aquí, en aquest cas, doncs, hi assigna el regidor de l'àrea d'habitatge de l'Ajuntament de Berga. I aquest certificat és un certificat que podríem donar com a bo, que podria ser vàlid. Aquest en seria un altre, d'un altre ajuntament, d'unes altres obres, també executades en una anualitat, també de xarxa de canonada, en aquest cas de sanejament, i en aquest cas doncs, també va signat tant per l'arquitecte com per l'òrgan de contractació. Ara us he volgut posar també d'un ajuntament, en aquest cas de Sant Andreu de la Barca. Clar, què passa? Qui certifica? Que en aquest cas certifica la secretària accidental de l'Ajuntament. Això, bueno, ja sabeu que la majoria de les vegades en un ajuntament qui pot certificar és el secretari o secretària. En aquests casos nosaltres admetem aquest certificat, tot i que no està expedit pel director de les obres. L'admetem per què? L'admetem perquè el secretari ens fa, en aquest cas secretària, perdó, ens fa esment de qui ha estat l'arquitecte col·legiat que s'ha encarregat de la direcció d'aquestes obres. D'acord? Ens ho està reflectint. I a més, d'acord amb el que diu aquest arquitecte, ja fa la descripció. Aquí s'han contractat, que s'han executat correctament, què és el que s'ha contractat. En aquest cas, són obres d'edificació, el seu import per anualitat i ja, com hem vist a l'encapçalament d'aquest certificat, signa la secretària amb el vistiplau de l'alcaldessa. O sigui, tot, en aquest cas, tot i que no està expedit pròpiament, certificat pròpiament pel director de les obres, el tenim com a bo, l'admetem, perquè el secretari i secretària, que és qui pot certificar, ja ens esmenta qui ha estat la direcció d'obra d'aquestes obres i que, a més, s'ha executat de manera correcta. Això mateix ens passa amb aquest certificat d'experiència de l'àrea metropolitana de Barcelona. En aquest cas, qui l'emet o qui l'encapçala és el coordinador general d'infraestructures de l'àrea, també d'unes obres bueno, en aquest cas, instal·lació d'una caldera, i també ens anomena qui va ser el director de les obres, el seu nom, i que en aquest cas era enginyer industrial. Aleshores, nosaltres ja també, en aquest cas, també el donem com a bo. Seria la diferència, diguem, respecte a el que seria el model. Com podeu veure, en aquest cas de l'import total s'ha desglossat en les dues anualitats en les que s'ha executat l'obra. Important, que això de vegades també no es fa
es posa a l'import total, que es va executar, va iniciar-se a l'octubre del 2020 i es va acabar el juny del 2021, però que no es desglossa per anualitats a l'import executat. Molt bé. Després aquí ja ens ve la descripció. Com veieu, ha d'haver una descripció dels treballs. Ha d'haver una descripció dels treballs perquè aquesta és la manera que tenim nosaltres de poder comprovar que les tasques s'estan imputant en el subgrup correcte i que equivalen en aquest subgrup i no en un d'altre. I ja per últim, doncs ja va assignat, en aquest cas va assignat pel director de l'obra i va assignat pel coordinador general d'infraestructures. Igual que aquest, doncs tenim ara un altre, en aquest cas de la Diputació de Lleida, que aquí sí que és el director de les obres qui expedeix el certificat d'experiència, ja s'especifica el seu nom, la seva titulació, el seu número de col·legiat, tal com diu el model, diu qui ha fet les obres, que les ha fet de manera satisfactòria, el seu import, quan es van executar, en què han consistit, molt bé, a on s'imputen, correcte, i ja per últim, les signatures. En aquest cas hi ha el titular, hi ha el director de l'obra i, per un altre cantó, el director del Patronat de Promoció Econòmica. Correcte. Aquest certificat és correcte i es pot donar com vàlid, com a bo. Ara també us ensenyaré un de serveis. Aquest cas és un de serveis del Departament de Territori, de tot el tema de conservació d'obra civil de diferents trams de carreteres de Berga, i ja veieu que és molt similar al que seria un certificat d'obres, amb la diferència de que qui l'expedeix ja no és el cap d'obres, sinó que en aquest cas no és el director d'obres, sinó que és el cap de la secció de conservació, que seria el tècnic responsable d'aquests treballs de conservació. Ens diu l'empresa que els ha fet, quan els va començar, i el tanto té prevista la finalització a l'abril del 2025. És el que us deia. En obres, obra acabada. El certificat ha de ser d'obra acabada. En serveis, pot ser que el servei encara s'estigui executant, com és aquest el cas, perquè estem parlant d'un servei de conservació de carreteres, un contracte que encara s'està executant. D'acord? I aleshores, a partir d'aquí, ja es diu l'import total, en aquest cas només ens ha reflectit l'import que s'ha executat el 2021, però com que estem en serveis, s'hagués pogut tenir en compte el 2021, el 2022 i el 2020, a l'últim trienni. A l'any de finalització del trienni o del quinquenni, que això no us ho havia comentat, però l'any de finalització d'aquest trienni o quinquenni per tal de poder calcular la categoria, és la pròpia empresa qui el pot escollir. L'empresa és qui pot dir, jo vull acabar el quinquenni, el 2000, sempre ha de ser o l'any actual o l'any anterior. Jo vull acabar el quinquenni el 2023 o el vull acabar el 2022. Per què? Perquè, com us deia abans, recordeu-se la taula, la matriu de l'experiència, que és l'eix vertebrador de la classificació empresarial, columnes, obres, s'agafa la més bona, la més beneficiosa per a l'empresa. I ella, si sap que té una bona obra en un any determinat, doncs voldrà que aquell any es computi, voldrà que sigui el que entri en el càlcul. Per això, d'acord amb el reglament, nosaltres la deixem escollir que sigui l'últim any, el darrer any del quinquenni o del trienni, l'actual o l'anterior. Aquí, en aquest cas, l'import d'aquests serveis han estat corresponents a l'any 2021. Molt bé, aquí ja ens diu tot el que s'ha fet, conservació i manteniment d'aquestes carreteres. I ja per últim, signa el responsable d'aquests serveis i li dona el vistiplau la subdirectora general de gestió econòmica. Certificat perfectament vàlid i correcte. Aquí també en tindríem un altre d'infraestructures de la Generalitat, on també tenim, està expedit pel director de les obres, un reforçament de ferm d'una carretera. I aquí
Fixeu-vos, aquest l'he volgut posar perquè pugueu veure que també es poden computar obres executades en UTE. D'acord? Hi ha obres que s'executen en UTE i aleshores les empreses diuen jo he fet una obra en UTE, em puc classificar? Sí, amb aquesta obra? Sí, et pots classificar amb aquesta obra. Però què passa quan l'obra s'executa en UTE? Pues que si aquesta UTE té un percentatge de participació, una quota de participació, que és la que he deixat, he volgut deixar en aquest certificat d'experiència, que he tret les dades sensibles, però us he deixat la quota de participació, perquè veieu que en aquest certificat, en aquest certificat d'experiència, com que l'empresa que es vol classificar, aquí ens diu la UTE, ens diu el CIF d'aquesta UTE. Per qui està formada aquesta UTE? Les dues empreses que formen part de la UTE. Molt bé. Com que la quota de participació en aquesta UTE de l'empresa que es vol participar, que es vol classificar, és del 50%, l'import en concret de l'obra, l'import que surti, no es computarà la totalitat, sinó que es computarà pel càlcul de la categoria també el 50%. O sigui, que en el càlcul de la categoria final, a la fórmula, pel càlcul de la categoria, no intervindran aquests 700.000 euros, sinó que intervindrà el 50%, perquè és la quota de participació de l'empresa a la UTE. D'acord? I aleshores, per últim, doncs ja hauria aquí les signatures de totes les persones responsables, tant del que seria el director de les obres, com el gerent, directors, tots els que calguin, per tal de poder donar com a vàlid aquest reforçament, aquesta obra de reforçament que s'imputa en aquest subgrup G4. Vosaltres heu de tenir en compte que nosaltres, tant el Carles com jo, som els que després anem avaluant que aquesta empresa compleixi tota la resta de solvències per poder-se classificar amb aquest subgrup G4, que és el que us deia al començament, tant el personal, la maquinària adequada, tot. I després el certificat ha de seguir, evidentment, el model, tal com us ho hem dit, que en aquest cas, com que és G4, aquí ja es diu que l'aglomerat, on s'ha elaborat aquest aglomerat, en quina planta s'ha elaborat, de qui és propietat aquesta planta i a on està situada aquesta planta. Molt bé. Doncs aleshores, fins aquí el que serien els certificats d'experiència. I ara el que us compartiré, el que us explicaré és com trobar-nos a nosaltres a la xarxa, com trobar tota la informació respecte a la classificació empresarial, perquè com heu vist hi ha coses que heu de consultar. I aleshores ara us explicaré com arribar-hi. El buscador, el que vulgueu, poseu inici contractació pública Gencat, que seria la plana principal de la Direcció General de Contractació Pública. Molt bé. Aleshores, aquí, dintre de la plana principal, hi ha dos camins. Vosaltres us interessa anar a dos llocs diferents. Un, per un cantó, seria, com a administració pública, poder accedir al registre d'empreses classificades per saber si l'empresa us diu, bé perquè us ho ha declarat en el DEUC, o bé perquè us aporta el certificat, en el moment en el que vosaltres obriu aquesta oferta, comprovar que realment l'empresa està classificada. I això com hi podeu arribar? Contractar amb l'administració. Tot això us he fet captures de pantalla a la presentació. Aleshores, no us heu de preocupar perquè ho podreu veure també a la presentació. Contracte amb l'administració, apartat de classificació empresarial. Dintre de l'apartat de classificació empresarial, aquí sempre tindreu
una descripció de lo que és la classificació empresarial a grans termes generals i, a més, qualsevol novetat que hi pugui haver al respecte. Aquí estaria les novetats, com has comentat el Carles, que van ser vigents a partir del mes de gener d'aquest any i que a nosaltres i a vosaltres us afecten, i molt. Doncs, a banda d'haver aquestes novetats, aquí tenim el cercador del registre d'empreses classificades. Molt bé. I aquí podeu obtenir per NIF o per nom, dir-vos que aquest registre és obert. És obert a tothom. No t'has d'identificar amb res per poder accedir o per poder comprovar si una empresa està o no està classificada. D'acord? Pel NIF de l'empresa, pel nom de l'empresa, podreu saber si l'empresa està o no està classificada. O, per exemple, us interessa saber, inclús podeu consultar per subgrup, saber quines empreses estan classificades en algun subgrup determinat. Per exemple, en el subgrup aquest, en l'A2, en explanacions, quines empreses tenim en l'A2? Doncs aquí les tenim. Totes aquestes estan classificades en l'A2, d'acord? I aquí podeu veure quina és la seva classificació que tenen actualment. Si l'empresa consta aquí, és que està classificada. Alerta, suspensió. El que us comentava el Carles, podria ser que aquesta empresa tingués la classificació suspesa. Aquí us apareixeria. Si està suspesa, en aquest cas, perquè no ha mantingut la seva solvència econòmica financera, aquí us apareixeria. Si no posa que no, doncs és que no està suspesa. I aquí, obrint l'expedient de l'empresa, podeu veure si està o no està classificada i en quins grups i subgrups està classificada. D'acord? També podeu accedir a la classificació de l'empresa a través del RELI. A través del RELI podeu accedir a la classificació empresarial que té una empresa i si la té o no la té suspesa. En el RELI també s'informa. D'acord amb això que us estic comentant i amb el que us ha dit el Carles també, ara què passa? Que els certificats de classificació empresarial emesos per qualsevol comunitat autònoma que classifica, els heu d'admetre. I aleshores us podeu plantejar, si us veu una empresa que us diu que està classificada, per exemple, per Euskadi o per Balears, com comproveu vosaltres que realment està classificada? D'acord? Perquè, clar, us pot portar el certificat en format paper, us ho pot declarar, però vosaltres ho heu de comprovar. Molt bé, aleshores, en aquest cas, de totes les comunitats autònomes que classifiquen, totes, excepte Euskadi, València i Catalunya, tenen conveni amb el ROLEF. Per la qual cosa, tot el que seria la classificació, així com tota la resta de solvències que l'empresa ha volgut que consti, estan també en el ROLEF. O sigui, en el ROLEF podeu accedir-hi i podeu comprovar si està o no està classificada la comunitat autònoma que pertoca. A la resta de comunitats que no tenen conveni amb el ROLEF, heu d'anar, com estem fent ara, en el seu registre d'empreses classificades. Totes el tenen. O sigui, a través de buscar-ho per internet, registre d'empreses classificades d'Euskadi o de València o de Catalunya, aquest ja us l'estic explicant jo, però en el cas d'Euskadi o València, arribareu i arribareu de manera fàcil. També dir-vos que en aquesta línia el Ministeri ara té l'intenció, ho ha de fet, perquè així ho diu la llei, de publicar totes les classificacions que estiguin vigents de totes les comunitats autònomes, estiguin o no estiguin adherides al ROLEF. O sigui que, en breu, també a través del ROLEF, apareixerà la classificació de les tres comunitats que actualment no tenen conveni amb ell. Però, tot i així, que sapigueu que podeu accedir al registre buscant-lo per internet i arribareu a totes les comunitats autònomes que classifiquen o bé a través
del Rolese. Molt bé, doncs aleshores aquesta és la manera d'arribar al registre d'empreses classificades de Catalunya, que ho podeu buscar per NIF, per nom o bé per subgrup. Molt bé, pel que fa amb l'administració, pel que fa a l'administració, també comentar-vos que aquí, en aquest apartat de més informació sobre la classificació empresarial, bé, doncs comentar-vos que aquí també teniu diferents apartats que també us poden ajudar molt de cara a poder entendre tot aquest procediment de la classificació. Si teniu algun dubte o el que sigui, aquí també us queda detallat ja, amb, sobretot amb el que seria la el seu apunt de reglament, de normatiu, l'apunt normatiu que ho regula i com ho regula. D'acord? Molt bé. Doncs això és pel que fa a el que seria contractar amb l'administració, que era a l'apartat que us deia abans, com us he dit, contractar amb l'administració, classificació empresarial. Molt bé. Ara anem a buscar com podem arribar als certificats, als models dels certificats d'experiència, perquè sou administració pública, heu de fer un certificat per una empresa d'un subgrup que us ha fet una obra i l'empresa us diu és que ha de ser d'aquesta manera, no ho sap ben bé, bueno, com arribo jo a aquests certificats d'experiència. Bé, obligatòriament heu d'anar pel camí del tràmit, com si fóssiu una empresa, que és on estan penjats o publicats. Podeu anar una vegada, us els descarregueu i els teniu guardats. Jo ara us explicaré com arribar en aquests models. Ja ho heu vist, a partir del tràmit, classificació empresarial, heu de fer com si fóssiu empresa que sol·licita la classificació empresarial. Sol·licita la classificació empresarial. Vosaltres, igual que si fóssiu empresa, aneu cap al nostre programa. Aquest és el portal del nostre programa en el que us heu d'identificar amb la vostra... Això només és per accedir-hi, perquè és a través del vàlid i aleshores obligatòriament us heu d'identificar. Però qui no tingui signatura electrònica tampoc ha de patir perquè et pots identificar amb PIN al mòbil i això pot fer-ho tothom. O sigui que és només una manera d'identificar-se electrònicament per poder accedir al portal. Molt bé, aquest és el nostre programa, és el programa que tenim de classificació empresarial per a les empreses, per tal d'iniciar el tràmit de la classificació empresarial. És on han d'anar elles per tal de fer tota la tramitació i fins a arribar a nosaltres la sol·licitud. Però en aquest programa, en aquest apartat, és on també trobareu els models de certificats d'experiència. I els trobareu aquí on posa documentació. En el subapartat de documentació és on estan. Si jo l'obro, això és el manual de l'aplicació per a les empreses per tal de complimentar-lo adequadament, perquè no deixa de ser que és molt feixuc, com us podeu imaginar, i aquí els hi donem les pautes. I aleshores aquí tenim els models de certificats d'obres i el model de certificat de serveis, que només n'hi ha un. Aleshores, si anem a obres, aquí els tenim tots. O sigui, tenim el d'obres general i ja tenim per subgrup, que com us deia al començament, no hi ha els models de tots els subgrups de classificació. N'hi ha els que podeu veure aquí relacionats. I si no, en el seu defecte, heu d'anar al general. I aquí hi ha les instruccions per formalitzar aquests certificats. Aquestes són les instruccions per poder formalitzar aquests certificats. Si teniu algun dubte sobre com els heu de fer, sobre quin model heu d'agafar, inclús aquí en alguns d'ells, perquè això les empreses
us ho diran, és que he de presentar fotografies. Per exemple, en el subgrup B4, les empreses han d'acompanyar aquest certificat amb fotografies. En el K7 també han d'acompanyar fotografies. I a més, ha de quedar ben clar que realment pertany al patrimoni arquitectònic, és on estan restaurant una obra que forma part del patrimoni arquitectònic perquè pugui computar. O sigui, si teniu dubtes, doncs aquí és una manera també de poder veure com formalitzar aquests certificats. Per exemple, les instal·lacions de producció d'energia, que aquí hi ha una mica de... És I2? Una és una central de producció d'energia? O és I9? O és una... O no? O estem amb una I9? Bueno, doncs sempre i quan tinguem una tensió superior a aquest 1 kV, doncs sí, estem en l'I2. Si no, estaríem en l'I9. Doncs aquí també us dona una miqueta de pistes amb alguns subgrups, doncs quins són, què és, com s'ha de fer, com són i si realment esteu en el subgrup que correspon. D'acord? I aquesta seria totes les instruccions. Després tindríeu els models d'obres que, com us he dit abans, doncs només n'hi ha només ai, de serveis, perdó, que només n'hi ha un, que és el general i només és aquest d'aquí. I ja està. I les instruccions, ja no tenim instruccions perquè, evidentment, és molt més senzill i no és tan complicat de poder fer anar o de poder fer servir. D'acord? I aleshores, pues, aviam que aquí ho tenim, pues, seguint una miqueta la presentació que us estava fent, aquí teniu tots els passos que jo he fet, com anar a la pàgina de contractació pública, com anar al tràmit de classificació empresarial, per tal de poder arribar als models de certificats a través de documentació, com anar a través de contractar amb l'administració, com poder arribar al cercador de registre d'empreses classificades i, per últim, doncs ja està, i la més informació. I aquí ja tenim tot el que us deia de l'altre apartat. Us deixem també la nostra adreça de correu electrònic per si teniu alguna consulta o que vulgueu fer-nos, ens la feu arribar a partir d'aquí. Comentar-vos que aquesta presentació que estarà publicada, que això ens heu demanat molts de vosaltres, si aquesta presentació la publicaríem, doncs sí, aquesta presentació la publicarem al portal de contractació pública i també quedarà publicada a l'Escola d'Administració Pública. O sigui que ja la trobareu. Trobareu la nostra presentació, tant la part del Carles com la part meva. Aleshores, ara, si un cas, jo ara hem revisat part de les vostres preguntes, les que creiem que hem de contestar, el Carles contestarà. Jo, si veig que entren més preguntes i que queda alguna per contestar, ja la contestaria. I fins aquí la meva part. Moltes gràcies, evidentment, per la vostra atenció. Espero no haver estat molt avorrida ni molt pesada. I aleshores, doncs, bueno, cedeixo la paraula al Carles. Gràcies a tots. Hola, bon dia. Bueno, continuem amb el fil de les preguntes que esteu fent ràpidament, a veure si us podem contestar el que sabem. Tema de el valor estimat del contracte per a la determinació de categoria, que alguns esteu preguntant. Evidentment, valor estimat de contracte, com sabeu, contempla pròrrogues i modificats, i això s'ha de tenir en compte amb el termini. És a dir, o sigui, quan feu el càlcul de la categoria, el còmput del termini no és pròpiament la duració del contracte, perquè si s'han previst pròrrogues, s'haurà de tenir en compte també. O sigui, s'han de tenir en compte les pròrrogues i fins i tot si són els imports, ja s'ha previst algun modificat al plec, això també s'haurà de tenir en compte. Això per una banda. Després hi ha algunes preguntes dels CPB, de classificació en serveis. Evidentment, o sigui, l'annex 2 del reglament ens dona el que és la correspondència dels subgrups de classificació en serveis amb els seus codis CPB. Hi ha una pregunta aquí sobre el
I fixeu-vos que aquests EPBs arriben fins a les categories, és a dir, als 5 dígits. O sigui, s'han de tenir en compte, és cert que, bueno, o sigui, preguntava sobre els 3 primers dígits que fan referència a el que sigui el grup, no?, dintre de la categorització dels EPBs. L'annex 2 ha anat fins al darrer punt. Hi ha potser algun CPB que podríem pensar que es queda només en la determinació dels 3 primers dígits que seria el grup, però bàsicament veureu que tots arriben fins als 5 dígits, que són hasta les categories i tot. És a dir, si no està el codi CPB que vosaltres determineu per a un contracte segons el seu objecte, si no està, si parlem de serveis, evidentment, si no està a l'annex 2, pues no està, no podeu posar cap classificació com a mitjà alternatiu perquè no hi figura. Això ho heu de tenir present. A veure, insistir, la classificació exigible només per contractes d'obres d'import igual o superior, valor estimat de contracte 500.000 euros, perquè aquí hi havia alguna... En els altres no. En els altres casos, tant serveis com els altres tipus de contractes d'import inferior, als 500.000 euros del BEC, és classificació alternativa, mitjà alternatiu d'acreditació de solvència. Supòsit que, i us estem dient, que als plecs poseu també aquesta classificació alternativa. Supòsit que, no sé si s'ha preguntat aquí, em sembla que no, però que us ho podeu trobar. Una licitació amb un contracte d'obres o de serveis que no és exigible la classificació. I us ve una empresa amb la classificació, amb una classificació, i us diu, escolti, jo no presento res més perquè tinc la classificació i perquè per l'objecte del contracte aquesta classificació em serveix. Si vosaltres no heu posat als plecs aquesta classificació alternativa, aleshores la mesa no li queda més remei, o sigui, no el podeu rebutjar, no podeu rebutjar-lo, això són algunes resolucions de tribunals d'aquests recursos contractuals i tenim un informe també de la nostra Junta, hi ha altres informes d'altres juntes consultives que ho diuen clarament, diu, la mesa mateix haurà de qualificar cada una de les classificacions presentades per les empreses licitadores i motivar posteriorment, diu, inequívoca i expressament, les causes del seu rebuig quan la classificació fos insuficient o inadequada que presenta l'empresa. Això en cas que vosaltres no haguéssiu determinat la classificació com a mitjà alternatiu. Estem parlant d'alternatiu. O sigui que ho sentim molt, però no us deslliureu de fer en contractes d'obres i serveis l'esforç aquest de determinar la classificació que li correspondria. A veure, en contractes de serveis, si el CPB que vosaltres heu determinat de l'objecte del contracte no està dintre de l'annex 2, doncs tranquils, ja passarà. A més, les empreses no esteu limitant la concurrència, perquè podem presentar les empreses que estiguin classificades i les que no estiguin classificades. O sigui que, en aquest sentit, tranquils. Però, en el cas que us vingués amb una classificació i la volgués fer valdre, sí que seria convenient tenir que els plecs haguessin ja determinat aquesta classificació. Hi ha també alguna pregunta referent als lots. Clar, en una licitació amb lots, evidentment, cada lot és cada lot, és individual, i si el lot aquell és exigible la classificació, s'haurà de posar classificació. O sigui, heu d'anar lot per lot, que sigui un contracte d'obres, si és un contracte d'obres i el lot 1, el valor estimat de contracte, és superior a 500.000 euros, doncs o igual o superior a 500.000 euros de valor estimat de contracte, aleshores heu de determinar una classificació. Si un altre lot no arriba en aquesta quantitat, doncs no l'heu d'exigir. També ens exigeix això dels lots fer la combinatòria. És a dir, potser per cada lot individual no és exigible la classificació, però si una empresa opta a l'adjudicació de 2 lots o 3, doncs haureu de fer les diferents convocatòries, això, als plecs i fins i tot als anuncis. O sigui, si l'adjudicació va per simultània, o sigui, tant és per lot 1 i per lot 2 i aquests exigeixen classificació, doncs s'haurà de determinar la classificació. Si hi ha 3 lots i fer les combinatòries. O sigui, és un enrenou, però és així. Vull dir, si s'opta només a un lot que no exigeix classificació, doncs perfecte. També hauríeu de posar la classificació com a mitjà alternatiu, o sigui, tant en lots com sense lots. O sigui que no hi ha més remei que fer aquest tipus de combinatòria de que si jo m'adjudico tot el contracte, doncs tindré aquesta classificació, si només m'adjudico aquest lot hauré de demanar aquesta classificació, si només m'adjudico d'aquest lot, doncs l'altre, si m'adjudico dels dos, doncs aquesta. És així, és un enrenou, però és així, estricto sensu. Després hi ha cada cosa, és cada cosa. Bé,
Després, i potser, no sé, igual li passo... Sí, aquí la han Gemma dit, sí, estem els dos, vale? anem sí, participant sí. I igual que si teniu més preguntes les podeu anar fent. Hi ha una persona que em diu, en una obra és possible demanar només un subgrup i categoria però sense grup? Aviam, els subgrups van associats amb un grup. Vull dir que tu obligatòriament demanes grup i subgrup. O sigui, sempre va associat a un grup. Jo suposo que és potser volia demanar una altra cosa, no ben bé això, però vosaltres demaneu grup i subgrup. Quan nosaltres parlem de subgrups, si per exemple, poso un exemple, si per exemple diem per construir un carrer, com us deia abans, jo demano el G3 perquè és de formigó, vale? G3, G és el grup i 3 és el subgrup, d'acord? O sigui, sempre el subgrup va associat a un grup. I després diu, si és una obra de més de 500.000 euros de BEC. Molt bé. O sigui, s'ha d'exigir classificació empresarial. I té diferents subgrups, però cap d'ells arriba al 20%. Es pot demanar només grup i categoria? Tu sempre demanaràs un subgrup, perquè grup és un número i un número va associat amb... O sigui, el grup és una lletra, però aniràs... Demanaràs un grup... Si realment és construir algú sencer, construir un edifici sencer o construir una carretera sencera, que segur que no és aquest el cas, perquè si no arriba el 20% del pressupost és que no és construcció sencera, sinó que segurament deu ser que tens una obra molt repartida i tota ella, parcialment, en diversos subgrups, no arriba al 20%. Bueno, però obligatòriament has de demanar com a mínim un subgrup d'aquesta obra. Si no arriben al 20%, es busca el que està més a prop d'aquest 20%, però com a mínim has de demanar un subgrup perquè tu t'exigeixen que has de demanar classificació. Bueno, el 20% és un percentatge, d'acord? Però si doncs busques el que està més a prop d'aquest 20%, però hauràs de demanar un subgrup com a mínim. D'acord? Aquesta és una de les preguntes que s'havia quedat per respondre. A veure, m'esteu demanant aquí quina és la resolució del tribunal amb el tema de que l'empresa vol fer la seva classificació, se suposa que els plecs no ho contemplen. A veure, comentar-vos també que abans m'he deixat de passar la darrera diapositiva, que això ho tindreu, que hi ha uns informes de les juntes consultives, de la Junta Consultiva Nostra i de l'Estat, i un d'ells és aquest informe que parla del tema aquest, fa referència, és l'informe 3/2015 de la nostra Junta Consultiva, diu acreditació de solvència empresarial mitjançant la classificació en contractes de serveis, que podria ser també el cas de l'obres, en els quals la classificació no és legalment exigible ni el plec de clàusules la preveu com a mitjà alternatiu per acreditar la solvència. Aquí us diu també la sentència, la conclusió és la que us he comentat, que bueno, haureu de determinar vosaltres quina, si aquesta classificació que us presenta és adient en funció de l'objecte del contracte i la categoria, bueno, de l'import del contracte, ja us ho posem, o sigui, però això és així. O sigui, d'entrada, vigileu de no excloure cap empresa que us presenta classificació com a mitjà alternatiu, perquè heu de fer un estudi. Per això us recomanem d'entrada, com ha dit la Gemma i us estem dient, de que ja d'entrada la poseu als plecs, aquesta classificació alternativa. Vull dir, sempre això. Molt bé. Després també ens feu una altra pregunta. Què dieu? Un contracte amb 24 mesos d'execució inicial, 24 mesos més de pròrroga. Per saber la categoria, com ho fem? Ho fem en base a 48 mesos o a 24 mesos? No. Si l'import és el total que inclou la pròrroga, el termini també inclou la pròrroga. Aleshores, haureu de calcular aquest termini parcial en base a la duració total, igual que també agafeu import total, inclosa pròrroga. Doncs serien 48 mesos. D'acord? O sigui, també és perquè si no, és una indefensió per l'empresa. Sinó que a l'empresa li estaríeu exigint una categoria molt alta i no és aquest el cas. No és real, no seria real. El BEX és sempre sense IVA, alguna pregunta que ve aquí. Això ja és llei de contractes, sense IVA. Però sí, té en compte pròrrogues i modificacions. Una altra pregunta diu, podríeu fer un apunt ràpid de com calcular la categoria? Moltes gràcies. Bueno, la categoria és en funció, o sigui, del BEC, o sigui, nosaltres tenim l'import aquest, que si és, com ha dit la Gemma, superior a un any,
Si, per exemple, suposem que són 40 mesos, o sigui, doncs agafeu el BEC dividit per 40 i multiplicat per 12. Això seria, diguem, l'anualitat mitjana, la quantia que diu el reglament. I aquesta quantia aneu a les diferents categories, a les forquilles de cada categoria, i a la que entri doncs és aquest import que li toca. O sigui, sempre és valor estimat de contracte. Si és superior a un any, doncs es divideix pel número de mesos que té de durada, BEC, o sigui, per tant, conté un pròrrogues, i després multiplicat per 12. I això seria el que seria la quantia, l'anualitat mitjana. Veiem que estan entre moltes preguntes, no sé si tindrem temps. Però... Aviam, una altra cosa, ens dieu, si presenten un certificat de classificació antic en paper, hem de comprovar la classificació actualitzada en el RELI? Sí, la resposta és sí. Actualment, la classificació empresarial és un certificat electrònic. O sigui, heu de tenir en compte que és un certificat electrònic. Poden haver canvis. Pot ser que aquesta classificació, pel que sigui, quedi suspesa. I vosaltres, com a òrgan de contractació, heu d'estar ben segurs que el dia que obriu aquestes ofertes, aquesta empresa està realment classificada per tal de poder-la admetre. I l'única manera de saber de manera certa i a més, i ben justificada que aquesta empresa està classificada en aquell moment és mitjançant el registre electrònic, el RELI, el nostre cercador d'empreses classificades, i si és fora de la comunitat autònoma, ROLECE, o el registre de la comunitat autònoma que pertoca. Sí, heu de comprovar-ho, sempre. A veure, tema dels lots. Veig que hi ha una altra pregunta dels lots. Potser, sí, això és el seu error. No, a veure si em sé explicar. A veure, podeu tornar a explicar lo dels lots? Ens trobem amb un projecte amb pressupost superior a 500.000 euros, que licitarem en 5 lots molt diferenciats. Bé, a cada lot hem de mirar la classificació en funció del seu import, no? Sí, heu de mirar si el contracte del pressupost total són 500.000 euros i ho dividim en 5 lots, serà difícil que exigiu classificació a cada lot, no? Perquè si heu de dividir per 5. Pel tipus de feines que són, suposem que no es poden presentar a més d'un lot. Bueno, això, clar, això no ho sabem. El que sí que heu de tenir clar, o sigui, si individualment els lots han de complir els requisits d'exigència de classificació. Si un lot se suposa que és contracte d'obres, ja té un BEC igual o superior a 500.000 euros, aquell lot específic li heu d'exigir la classificació que li pertoqui, amb el subgrup i categoria que pertoqui. Després anem a veure les diferents combinatòries. És possible, jo no sé com està muntat com teniu muntat el contracte, però si hi ha la possibilitat de l'adjudicació de diversos lots simultanis, evidentment és diferent, o sigui, la solvència que ha d'acreditar aquella empresa perquè se li sigui adjudicada a 3 lots, per exemple, és diferent que el que només que se li adjudiqui un. Per tant, o sigui, la classificació l'haureu de demanar la classificació que li pertocaria aquests 3 lots en funció de l'import total i del termini total. Si són objectes diferents, bueno, si eren subgrups i categories diferents, se suposa. Però heu de fer les diferents combinatòries si existeix la possibilitat de l'adjudicació des de tots els lots a una empresa o de diversos lots a una empresa. O sigui, l'empresa ha de cridar solvència per l'adjudicació dels lots corresponents. Si és un lot que pel seu import ja no és exigible la classificació, però no se li pot exigir la classificació. No sé si m'explico o hi ha algun altre tema més del tema aquest. Aviam, jo també contesto un parell més de preguntes que ens feu. Per un cantó, ens demaneu com consultar si una classificació està vigent en el ROLECE. Doncs entrant en el ROLECE. Entreu en el ROLECE i allà ja veureu que podeu anar a veure si l'empresa està o no classificada. Com comprovar si l'empresa està classificada en una comunitat autònoma fora de Catalunya? Bé, hi ha dues maneres de poder-ho fer. Una, ho podeu fer a través del ROLECE i aleshores, si aquesta comunitat autònoma té conveni amb el ROLECE, allà la veureu publicada, però si és una comunitat autònoma que no té conveni amb el ROLECE, com seria Euskadi, València i Catalunya, aleshores, el que heu de fer és anar al registre propi
que té aquesta comunitat autònoma d'empreses classificades. Totes el tenen i només en el buscador posant-ho el trobareu. Inclús els que tenen conveni amb el ROLEFE també el tenen i també ho podeu trobar-ho. D'acord? Després també ens demaneu, en el cas de que sol·licitin diversos subgrups, pel càlcul de cada categoria es fa amb el termini total o el que li correspon segons planificació? Quan són diversos subgrups, el càlcul de la categoria s'ha de fer d'acord amb l'import i amb el termini parcial que li correspongui en aquest subgrup. D'acord? O sigui, com que n'hi ha diversos, heu de calcular l'import i el termini de cada subgrup pel càlcul de la categoria. Tot això ho teniu reglamentat en l'article 36 del reglament, així com un informe molt interessant, que és el 39/16 del 2018 del Ministeri, que ja els veureu a la presentació. Tal com us diu el Carles, us donarem tot, ja van especificats els informes que són interessants de cara a la classificació empresarial. A veure, continuo jo. Ens esteu acribillant, eh? A veure, tema CPV. Heu sabut que hi ha CPV segons la ESCP que està en l'annex 1. No té res a veure. L'annex 1 fa referència a l'article 13 de la llei. O sigui, els codis CPV són els de l'annex 2, els que parlem, dels contractes de serveis. O sigui, tenim el que serien les activitats que entren dintre dels subgrups de classificació de serveis estan a l'annex 2 del reglament, no de la llei. Diu com ho hem de tractar a l'hora de contractar i a l'hora d'emetre certificat de classificació. Ara jo no sé ben bé què voleu dir amb això, o sigui, per emetre certificat de classificació, bueno, no cal, o sigui, a veure, si parleu de serveis certificats d'experiència, bueno, vosaltres podeu emetre certificats d'experiència, no cal dir ha fet activitats amb el CPB, correspon al CPB, que ho podeu dir, però home, si detalleu una mica en què han consistit aquest tipus de serveis. I moltes vegades nosaltres també discernirem si corresponen o no al CPB aquell. Si us han fet una instal·lació, el manteniment d'una instal·lació elèctrica o d'una instal·lació de clima, que això sí que és classificable en serveis. Estem parlant sempre en serveis de classificació alternativa. Bueno, podeu fer la descripció, o sigui, si vosaltres el responsable de contractació del vostre departament emet el certificat que l'empresa tal ha estat desenvolupant el manteniment de les instal·lacions de clima, dels fancolls i de les torres de refrigeració, tal, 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 i ho ha fet satisfactòriament i per l'import d'aquest any tal, de tal, tal, bueno, segons el model que hi ha, doncs en això ja en tenim prou, ja sabem que això correspon a un CPB determinat. Si voleu posar el CPB, doncs també, però no està bé. Si vosaltres, si us referiu a emetre vosaltres el certificat d'experiència que l'empresa ens portarà a nosaltres per acreditar l'experiència de cara a la classificació, a part de si voleu posar els CPBs, ho poseu, però també és millor fer una descripció, si és això al que us referiu. Ens dieu també, per calcular la categoria empresarial, l'anualitat mitjana, si es calcula, l'anualitat mitjana perquè la duració és superior a un any, si es calcula sobre el BEC o sobre el pressupost de licitació de contracte. Es calcula sobre el BEC, perquè així ho diu el reglament. Es calcula sobre el BEC. D'acord? Després hi ha una altra pregunta que ens demaneu. Quin avantatge suposa la classificació empresarial respecte a un altre mètode de solvència que fa que es demani per a contractes d'obres amb BEC igual o superior a 500.000 euros. Aviam, la llei és molt clara amb això. Si nosaltres tenim un pressupost superior a 500.000 euros, s'ha de demanar classificació empresarial. Vull dir que no hi ha cap altra acreditació de solvència que no sigui... La classificació empresarial és exigible. Una altra cosa és que a nivell de plec, a vosaltres us interessa, us interessi també que, a més, aquesta empresa compleixi una sèrie de requisits. Però això és a nivell de... Però per acreditar solvències, la classificació empresarial ja és suficient com per acreditar solvències. I després ja vindria a nivell de plec el que vosaltres pugueu demanar com a cosa extraordinària. Sí, hi ha algunes que crec que... Aviam, aquí diu, si una empresa està en tràmit de classificació en el moment de licitar, o sigui, fi d'ofertes, i finalment classificada quan és adjudicatària, valdria o hauria d'estar efectivament classificada en el moment de licitar? Ha d'estar classificada en el moment de presentació d'ofertes.
O sigui, ha d'estar classificada abans de que s'acabi el termini de presentació d'ofertes. Això ho trobareu en l'article 140.4 i 141 de la Llei 9 de contractes del sector públic. D'acord? Una altra cosa és que ella, per exemple, a nivell de DEUC, us hagi dit que està classificada. I quan vosaltres s'acaba el termini de presentació d'ofertes, ho comproveu i no us consta que està classificada. Aleshores, sí que li podríeu demanar una esmena. Una esmena de que ha declarat que està classificada i no us consta que ella es defensi, que digui, pues, que digui si està o no i per què no està. Ara, quan s'acaba el termini de presentació d'ofertes, perquè així ho marca la llei, l'empresa ha d'estar classificada si és exigible. En el cas d'un contracte dividit en tres lots, obra civil, instal·lacions mecàniques i elèctriques, on cada lot té el seu corresponent projecte, la categoria es determina igual, però respecte a l'import del bé, cadascun dels projectes concrets. Exacte, és el que m'ha estat dient. O sigui, la categoria, en aquest sentit, sí, seria igual. El tema de la normalitat mitjana ja ho hem vist. Hi ha algun manual per saber com estan les dades del ROLECE? No és gens intuïtiu, no? A veure, el ROLECE entreu amb la TECAT, vull dir, això, i és bastant immediat, o sigui, entreu amb el TECAT, demaneu l'empresa, hi ha un apartat que diu descarregar certificats o alguna cosa així, i ho proveu, i és molt immediat, no és que sigui, vull dir, l'únic que sí que us demanarà és la signatura electrònica. Després, a veure, hi havia un tema anter, abans, bueno, l'OU, a veure, els imports que costen certificats de solvència són sense IVA. Veureu que es posa sense IVA, el certificat, o si no s'ha de desglossar. Si voleu posar amb IVA, o sigui, poseu l'import i amb l'IVA inclòs, o nosaltres, o sigui, el certificat d'experiències models, sempre explicitem que han de ser sense IVA. Grup OU, els que comencen per 45261200. Bé, l'OU, aquí comencen i hi ha alguns que sí, perquè arriben fins i tot a la categoria, com us he dit abans, i aquí hi havia el 45261200, però el guió 6, que són treballos de recobrimiento i pintura de cubiertas, i hi ha tots els altres, o sigui, no són tots els del 45261200, sinó especifica fins i tot el guió, que és el 6 aquest. És el que hi ha, o sigui, el legislador aquí segurament a vegades al fer-ho tan pormenoritzat és possible que digues que hi ha coses que potser es va oblidar, és possible. Però bueno, com es tracta de serveis i es van considerar que alguna vegada això ho hem comentat amb el Ministeri que no és exigible aquesta categoria, doncs bueno, no, aquesta categoria cap classificació de serveis. Aleshores, jo el que us recomanem és que si no està explícitament el codi CPB aquí, pues no us embranqueu en demanar classificacions alternatives perquè si us venen, bueno, tampoc us ho poden cridar d'altra manera. O sigui, sempre podeu dir, escolti, això, aquest codi CPB que hem demanat nosaltres, que el nostre objecte contractual que correspon a aquest, hem vist tota la taula, tot l'annex 2 del reglament i no hi figura. Vull dir, home, sí que n'hi ha un de semblant, però no és aquest. Però, bueno, és millor no ficar-se, no embrancar-se, perquè a vegades, potser, igual us dona solvència en temes que no són ben bé els que ens ha cridat a nosaltres per adquirir la classificació, Jo crec que ja està tot, I si hi ha alguna cosa que veiem que no hem contestat, sí, podem contestar per correu, sí, electrònic, i si no, vosaltres també ens podeu fer un correu electrònic si creieu que no us hem contestat, Bueno, a veure, volia afegir, perquè hi ha hagut alguna pregunta al començament del tema de la classificació. A veure, el sistema de classificació empresarial com a acreditació de solvència, a veure, no és que sigui... O sigui, ha evolucionat, Vull dir, ja us vaig dir que va començar l'any 68 i tal, però una de les novetats que va introduir la llei del 2007, em sembla que va ser amb la concreció de condicions de solvència. Abans, o sigui, acreditant la solvència, perdó, acreditant la classificació, ja no es podia demanar res més a l'empresa. Això va canviar quan ja va afegir, això és una figura ara que s'ha anat arrossegant a partir d'aquella època, a l'article 76, quan parla de la concreció de les condicions de solvència, diu, los órganos de contratación podrán exigir a los candidatos o licitadores, haciéndolo constar en los pliegos, que además de acreditar su solvencia o en su caso clasificación,
se comprometan a dedicar o a escribir a la ejecución del contrato los medios personales o materiales suficientes para ello. Estos compromisos internacionales. ¿Qué vol dir això? Que és possible que en determinats contractes, vosaltres exigiu la classificació perquè és obligatòria, en contractes d'obres ja superiors a 600.000 euros, però jo ara, per exemple, estic pensant en el cas de les obres de la línia 9, però demaneu, o sigui, escolti, sí, vostè ha d'estar classificat en túnels, que el subgrup és específic de túnels, però a més vull que m'acrediti la disponibilitat d'una tuneladora d'aquest tipus, de no sé què, tal, tal. Això és perfectament factible i pot ser en qualsevol altre mitjà, sempre que sigui una cosa proporcionada. Vull dir que heu de tenir clar el tema aquest, que vull dir que no us lliga ara tant. Abans sí que no es podia demanar, o sigui, abans de la llei del 2007, o sigui, si tu demanes la classificació, no podies demanar res més. O sigui, ara, si vosaltres considereu l'òrgan tècnic que considera que, bueno, és que aquesta empresa ha de tenir una maquinària específica, ha de posar uns mitjans personals específics perquè això té una complexitat, el que sigui, això es pot fer, ha d'estar raonat i ha d'estar als plecs. Vull dir que no és tan limitatiu com era abans. O sigui, ja us dona una acreditació de solvència, la classificació, que és un expedient que és laboriós i tal, però que també vosaltres podeu anar modulant el tema aquest en determinats tipus de contractes i sempre que sigui una cosa proporcional. Per cert, ara que ha respost la meva companya, la Gemma, o sigui, penseu una cosa, o sigui, quan hi ha hagut un anunci, és que a vegades ens venen les empreses, ha hagut l'anunci de licitació i ens venen aquí, escolti, és que ha sortit l'anunci i tinc que classificar-me. Pues que es despedeixi, perquè és que no tenim temps, o sigui, l'expedient de classificació és un expedient que és laboriós tant per les empreses com per nosaltres, vull dir que aquí hi ha tot un estudi jurídic, tècnic, etc. La comissió de classificació habitualment es reuneix un cop al mes, no és per un problema que es reuneix un cop al mes, que hi ha tota una duració de la tramitació, a més a sobre si hem de fer requeriments i coses, perquè generalment bé malament, són expedients complexos. És a dir, no aneu, si vosaltres penseu muntar una licitació i esteu pensant en empreses que no estan classificades, i si diu, escolta, vinga, classifiqueu-vos que demà surt l'anunci. Vaja feina els heu fet, perquè no arribaran. O sigui, en aquest sentit, tingueu present, perquè a vegades ens passa i ens posen aquí pressions les empreses i diuen, escolta, és que això no va així, perquè és que no és allò d'ir a la finestreta i el certificat no és una declaració responsable i ja ho té. Vull dir, és un expedient complex i ardu. Vull dir, això tingueu present, si us plau. Després, mira, mentre estaves parlant, Carles, ha entrat una pregunta d'un noi que ens demana si hi ha alguna eina, un manual, on podem saber amb més detall quines són les tasques que s'inclouen en cada subgrup. Doncs no ho tenim. Això també ens agradaria tenir-ho a nosaltres, perquè de vegades hi ha tasques que realment dubtes o que realment puguin quedar englobades en un subgrup determinat. Dir-vos que si us trobeu en aquesta situació que no sabeu ben bé, que no sabeu com encabir-les en algun subgrup determinat, sempre ens podeu fer la consulta. Ens podeu fer un correu electrònic demanant-vos, doncs, això, que heu de certificar unes feines i que no sabeu ben bé en quin subgrup encabir-les. Ens feu la consulta i nosaltres us contestarem per tal de que ho pugueu fer. El sistema de classificació empresarial és més garantista que... Bueno, a veure, és classificació empresarial un sistema més garantista que un altre sistema de classificació de solvència? Home, garantista. Sí, com tots els altres. A veure, penseu que el sistema de classificació empresarial, la idea inicial, i que per això ha perdurat, és facilitar la feina als òrgans de contractació. Perquè d'entrada és més fàcil per a vosaltres, per als òrgans de contractació, demanar una classificació. Mira, si compleix la classificació, ja la resta me n'oblido, per dir-ho d'alguna manera. Pues sí, pues era una facilitat de cara als òrgans de contractació en l'època que es va inventar, en l'època dels 60-68, l'època del desenvolupisme, que van començar a fer contractes de grans infraestructures, pantanos, bueno, jo, els més joves, tot això no sabeu res, jo ja tinc uns anys i ja... no és que me'n recordi, però bueno. Aleshores, clar, és aquesta la virtut que té el sistema de classificació. No és que sigui ni més ni menys garantista, perquè depèn dels requisits de solvència que demaneu vosaltres. També és cert que el requisit de solvència que determina la llei i que vosaltres feu per cada contracte, doncs va més de cara al contracte concret, són més específics. Nosaltres demanem, doncs,
bueno, ja està tot el reglament, vull dir, demanem una sèrie de condicions que són més genèriques, però que també, vull dir, que com us deia la Gemma, si ha de classificar-se en un grup determinat, demanem que tingui la maquinària aquella, que tingui disponibilitat de la maquinària aquella per fer les tasques pròpies del subgrup. O sigui que tot això ho demanem. No podria dir jo que ni sigui més garantista o més garantista. Sí que és una eina que ha funcionat en la història de la contractació pública d'aquest país durant anys i que en principi ha funcionat bé i per això no l'han tret, eh? Vull dir, simplement per això, perquè ja us he dit que en altres països no existeix això. Aviam, ens torneu a demanar el mateix, eh? Ens dieu una classificació que en principi és del grup C, d'edificació, però que no arriba al 20% en cada subgrup. A veure, si vosaltres... És un edifici sencer? Si és una edificació que és construir un edifici, aleshores, el que demanaríeu és el grup C i el que ja vas a buscar és l'import total de l'obra i calcules el BEC de l'obra i calcules la categoria en base a aquest BEC. Quan entres dintre dels 20% és perquè ja estàs en diversos subgrups, d'acord? Aleshores, si és el cas que, per exemple, no és edifici sencer i el que esteu fent són obres de paleteria, i no sé, m'ho invento, i de carpinteria d'alumini, per exemple, doncs aleshores hauríeu d'agafar, com us hem dit abans, el que estigui més proper a aquest 20%, amb el desglòs de l'obra, en quin està més proper del 20%, perquè si supera aquests 500.000 euros, sí que sí o sí l'heu d'exigir, aquesta classificació empresarial. A veure, hi ha una pregunta que la volia fugir, la llegeixo. Sí, la de la UTE i la del grup, sí, no? Vale, bueno, sí, bueno, la de la subcontractació i grup, no? I el grup empresari. A veure, aquí què diu? A veure si l'entenem. Diu dos dubtes. Primer dubte. Una empresa, si no arriba en algun subgrup, podria recórrer a una altra empresa del mateix grup empresarial i és lícit validar-ho? Segon dubte. Bueno, a veure. A veure. Nosaltres, aquí entrem dintre del món aquest pantanós de la integració de la solvència en mitjans externs, que fins ara, amb la classificació, això semblava que la doctrina... Bueno, estava clara la praxis de que la classificació l'ha de tenir per se l'empresa. En algun moment això va desaparèixer, ja fa... Amb el Terrefors, em sembla que va desaparèixer, que els plecs podien dir que si una empresa, o sigui, per determinades obres, imaginem-nos, una empresa que fa una obra d'edificació que sigui, i podia dir, si s'exigeix classificació en subgrups d'instal·lacions, això es deia la llei abans, ara ja no ho diu, podia posar l'obligació de subcontractar aquesta part específica que s'ha de fer per empreses especialistes i que tinguessin la categoria exigible, el subgrup i categoria que exigible d'aquesta part més tècnica que podria, el legislador estava parlant en instal·lació. Això va desaparèixer. En principi, l'empresa, teòricament, ha d'assumir la classificació, ha de tenir la classificació. Pot recórrer una altra progressa del mateix grup empresarial. És cert que, o sigui, amb nosaltres, o sigui, si una empresa forma part d'un grup empresarial i es vol classificar, i ve a nosaltres amb l'expedient de classificació, i invoca la solvència, o sigui, els mitjans d'un altre que està en forma part del seu grup empresarial, nosaltres li demanarem com un document contractual de que aquesta empresa, que és del grup empresarial al qual pertany ella, li posarà a disposició de l'altre els mitjans d'aquests materials o humans, el que sigui. Això està regulat, això està aquí a l'article 79 de la llei i que parla específicament dels grups empresarials i de la classificació de la creació de mitjans d'una altra empresa que pertany al grup empresarial. O sigui que, en principi, si una empresa que forma part d'un grup empresarial i ve en la classificació i és possible que aquesta classificació li vingui donada perquè ha assumit mitjans d'una altra que té el seu grup empresarial. O sigui que, en principi, hauria de ser així. Ara, si en el moment de venir a la licitació resulta que la classificació no la té i diu, escolti, que un altre del meu grup la té... És complicat.
Mireu, feu una consulta i ho passem a l'àrea jurídica nostra, sí. Perquè no ens atrevim a dir res aquí, no ens atrevim a dir res, perquè últimament la doctrina, i perquè hi ha informes contradictoris de la Junta Consultiva de l'Estat i hi ha resolucions de tribunals contractuals i no ens volem, o sigui, nosaltres som tècnics de classificació, això seria millor. I la segona part, quasi que també. Sí, la segona part parlaven més de la subcontractació. Pel que fa a la subcontractació, o sigui, acreditar la classificació empresarial mitjançant la subcontractació, això sí que hi ha aquest informe que us hem comentat i que us hem dit a la presentació, que és aquest informe 39/16, que ja veureu que no es pot tenir en compte de cara a la classificació. Altra cosa és que a efectes de contractació una empresa pot subcontractar la part de l'obra que consideri convenient, que això ja ho regula la llei, però i el que es pot fer. Però de cara a la classificació, sí que acreditar la classificació mitjançant un subcontractista, llegiu-vos aquest informe que queda bastant ben especificat el per què. I em sembla que no hi ha res més. Ja està, jo crec que ja està tot contestat. Sí, em sembla que... Qualsevol pregunta que pugueu tenir, us deixem el correu electrònic a la nostra presentació, ens feu un correu electrònic. Si creieu que heu fet alguna pregunta que no se us ha contestat, igualment, ens feu el correu electrònic i us el contestarem. Ja sigui nosaltres, ja sigui el nostre departament jurídic i aquí estem també per poder resoldre qualsevol dubte que tingueu a l'hora de tant de licitar com de fer tot el tema de l'acreditació dels certificats d'experiència. Sí, per part nostra ja està. Ja ho sabeu. Qualsevol cosa, teniu les nostres adreces electròniques. I ja també us passarem el PowerPoint i tot això que hem exposat. Moltes gràcies a tothom i fins una altra. Gràcies.